thank you Buen día, Ben Bingutz, dichos. 24 de noviembre de 2022, arranquemos a un gran sonriure, el Nostre Spy de actualidad. Porque, uy estén contentos, tenemos alegría. Ahora es narrar en toda la actualidad y, sobre todo, toda la jornada que van tindre durante el día de ayer en la visita del presidente del gobierno Pedro Sánchez, y esa primera cimera internacional hispano-rumanesa, que, bueno, que como en la provincia de Castelló ya saben, ustedes es la segunda nacional a mes poblada població romana en tot el territori. Mos adelante Madrid, però és es que, evidentment, per el número d'habitants, les xifres eh, són prou elevades, per dir-ho així, na, la província de Castelló en relació seria la més poblada, o la comunitat valenciana, en aquest cas, Eh, per, eh, per eh, romanesos que se van traslladar des de ja fa moltíssims anys al nostre país i una de les... Bueno, ara anirem, perquè, com sempre, en setem, l'actualitat a se repassa i sa previsió meteorològica al llarg del dia de avui, les temperatures, bueno tindran, registraran un lleuger ascens. Al llarg de tota la jornada, el vent bufarà amb poca intensitat de component variable i registrarem de cara a la vesprada, nubositat d'evolució. En estos moments, a la ciutat de Castelló tenim una temperatura màxima de 17,9 i les mínimes registraven eh, durant la passada matinada un notable increment al llarg de la jornada eh, i, i hem registrat a la capital de la plana, per exemple, una màxima de 11 com 5, 5 graus. Les eh, previsions per a les properes hores és estabilitat, temperatures en lleugera sense, tan màximes com mínimes, i esperant, bueno, pues si mos arriba i se temporal que pareix que està entrant per el nord del país. Com ja saben, cada dia, cada jornada, tota l'actualitat meteorològica a les 2 menos 10 de la mà del nostre company Jordi Pallà. I avui estic molt bé acompanyada a la nostra taula d'actualitat amb Marc Durà. Marc, molt bon dia. Molt bon dia, Minerva. I Àngela Berlanga. Molt, molt bon, bon dia. Jo penso que Marc i jo estem avui expectants de tot el que ens ha de contar Àngela perquè ella va ser la pues, responsable, la corresponsal, eh, junt al nostre càmera, Felipe, de passar aquesta jornada eh, en... Bueno, és es que, es que van passar i s'han jornat. O sigui, sea, una jornada que, completa. Una jornada completa, completa. Perquè tal vegada sí, a, pues, eh, a la premsa no estem habituats a aquestes coses ministerials i tal, però clar, és que ve un president del govern a una cimera i els mitjans de comunicació s'instal·len dins d'una sala de premsa i no se mouen d'allà tot el matí. Saps? I, clar, si sí, en l'actualitat local, encara que siguin les visites del president de la Generalitat o el que siga, pues les coses són més senzilles i més fàcils. Un desplegament impressionant. A mi, per el matí, a les 9 del matí, 8 i mitja, ja t'estava dient gent, però què passa a Castelló, que està tot ple d'helicòpteros? Policia, que estan retenint el trànsit. I, clar, la gent, molta gent no sabia, eh, assabentat de que venia el president Pedro Sánchez i la ciutat pareixia que estava sitiada. Sí, totalment. O sigui, el desplegament de seguretat eh, va ser total. O sigui, per a anar fins a l'auditori, pues, tots els eh, periodistes i mitjans de comunicació, càmeres, pues, teníem que fer com una gincana no? <laughs> per entrar. Però la veritat és que va ser una jornada molt completa completa en quant a hores que van passar eh, dins de, de l'auditori perquè Eh, Pedro Sánchez pues, va estar reunit amb el govern de, eh, Romani de Romania i va estar també amb el, el primer ministre romanès, amb diferents eh, ministeris també d'Aci d'Espanya que li van acompanyar, ministeris de, de Romania en aquest cas, i la veritat és que pues, van a ser diferents reunions, per així dir-ho, que van ser a diferents hores, durant eh, una hora, després alta, després alta, totes seguides, i eh, finalment quan ja van arribar les dos i mitja del matí i per això ja no vam poder connectar en directe amb, amb vosaltres al programa perquè ja havia finalitzat el nostre programa pues van anar en roda de premsa en primer lloc a firmar tots els acords que havíem fet en, eh, entre ministeris i després ja pues, a mostrar i explicar-nos pues, des del primer ministre de Romania i també el Pedro Sánchez, pues el que habían acordat en general, les sensacions que havien tingut perquè era la primera vegada que es feia, era la primera cumbra hispano romanesa que s'havia fet ací a Castelló i la primera de totes. Mm. I per això pues van explicar-nos un pocet les principals notícies per a dir o que podien sacar de de tot aquest que de que és que volen la que la població romanesa que viu aquí a Espanya tenga una doble nacionalitat que siguen tant romanesos com espanyols, i després també que a causa de la guerra, del conflicte que hi ha entre Ucrània i Polònia, que va ser com tema principal d'aquesta reunió... I Rússia. I uh. Rússia, Ucrània i Rússia. És es que Polònia perdó. van caure les bombes que t'han posat despistat. Està, estàvem parlant en Polònia l'altre dia i m'he despistat. Eh, Ucrània i Rússia, pues, com va ser tema central eh, per la frontera d'Ucrània amb Romania, Pues, des de la OTAN ja van tenir unes reunions que han fet pues, que Espanya tinga que van a anar pues eh, doncs, integrants de lecherti espanyol a la frontera de i, i Romania, per a fer esa defensa i també pues doncs, van estar parlant del Ministeri de Defensa de tot això i ens van anunciar que el dia 14 i 15 de desembre es tornaran a reunir a Brussel·les eh, amb la OTAN per tot, a, tot el que està causant pues doncs, el conflicte bèl·lic també a nivell de defensa que pues doncs, la OTAN té un acord i tenen que manar gent d'un país a l'altre per ajudar a, a la defensa. O sigui que tot això va ser el principal i després vam conèixer que Aster s'havia reunit també amb Pedro Sánchez per a parlar de la ceràmica de la província de Castelló. De fet, eh, érem amb un muntó de mitjans eh, locals i provincials dins de la sala de premsa i tots coincidíem en que havíem anat principalment per a conèixer eh, què passaria amb la ceràmica de la nostra província i si Pedro Sánchez coneixia de primera mà què estava passant i què estaven demanant les patronals. De fet, eh, li van preguntar a l'alcaldessa Amparo Marco al principi, a la inauguració, i ens va contar que ella de primera mà havia parlat a certs ministeris com el de treball, de tot això, que sí que el coneixien, que Ximo Puig havia parlat amb Pedro Sánchez, i Pedro Sánchez, pues, en la roda de premsa, va insistir en que sí tenien en compte el que estava passant, que hi haurà ajudes, quan i com, no sap, hi haurà ajudes, i que ja havíem parlat amb Ànastor, així un poquet de resum sí, ràpid. Sí, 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 bueno, Matros van conèixer la notícia pocs minuts després de finalitzar eh, l'informe en el nostre espai, a les dues i pràcticament cinc minuts van conèixer la notícia per un tuit, des de la patronal Asser, eh, que ens eh, feien arribar, a més, en un vídeo de la reunió que mantenien les distintes eh, entitats eh, de, del les distintes entitats eh, del sector tauleller amb el president del govern, eh, una reunió a la qual també està de present el president de la Generalitat, Ximo Puig, i bueno, pues, eh, evidentment, eh, es van transmetre els motius d'aquesta reunió de les necessitats de la inquietud i bueno, pues van almenys traure aquest compromís per part del president del govern, Pedro Sánchez, d'incrementar les ajudes per tal de respaldar i donar solucions de viabilitat del nostre sector Tau, Eh, Evidentment, eh, bueno, pues, eh, tots van quedar sorpresos perquè esta notícia la van conèixer a través de les xarxes socials i la veritat és que eh, a mi me pareix fatal. Què vols que es diga? Que no es coneguem antes, vols dir. No? Que no es coneguem antes i que no s'informarà als mitjans de comunicació. Sí. Me pareix una no sé, una falta de respecte per part dels de cabinets de premsa. Sí, sí, perquè és que si... És que estan tots els mitjans sí, sí, sí. de Castelló esperant. No, no si sí, es tractarà d'un tema minuciós... Sí, òbviament, claro, ho eh, podries entendre. Si hi si el president de la Generalitat, hagués anat a visitar a la reina de les feses de Castelló i a una galleta que n'hi ha guardada a un magatzem, doncs, pues bueno, eh, notícia de curiositat. Exacte, però, però algo que, que té molt a veure en l'economia... I que està la sensibilitat de tota la província. Sí, la eh... importància que té per la nostra província és tan gran sí. i, i, a més a més, no solament, eh, bueno, nosaltres ho vam conèixer amb un tuit però el propi Pedro Sánchez i el propi Ximo Puig també van posar dos tuits, tuits? un cadascú, uh -huh. dient que estaven solidaritzats amb la causa d'Aster, que era una problemàtica molt preocupant, i sí que és de veres que si tan preocupant era la problemàtica, per què nosaltres no coneixíem, no érem coneixedors d'aquesta reunió, ni nosaltres ni molts companys de premsa. No, no, tu saps ese... pots donar fe, no? Que esteu tots eh, reunits, tots els mitjans locals, provincials i autonòmics nacionals, i no sabíeu res de què s'havia produït aquesta reunió abans d'iniciar-se la, la cimera? Sí, així és. Vam estar els mitjans eh, tots junts a una sala, a un saló, i quan estàvem ahí, pues, entre comparecència i comparecència, que vas agafant apunts, vas eh, preparant no, per entrar en directe al teu mitjà de comunicació i contar el que està passant, pues, vam fer una revisió de xarxes socials de què està passant a Castelló, a Twitter, què està passant en Aster. I, I doncs vam veure com Aster eh, tuiteava el que havia passat a la reunió amb Pedro Sánchez i, clar, pues, ens vam en solventar de, de en aquest moment per Twitter. O sigui, sea. I quan van arribar a la, a la roda de premsa pues, ja coneixíem la reunió i per això pues, una de les preguntes pues, va, va ser enfocada en això, no? en, uh -huh. en la reunió a Aster i en què s'havia acordat. Sí, és que així és més de important, fet, és més important com, com tracta, o sea, el solventar el problema de que la doble nacionalitat hispano-romanesa. O sea, Vull dir, estava comunicat una cosa, però l'altre, que suposa que és més important, que intervé en l'economia de moltes persones d'ací, sí, no. Que també a, a, a tots els ciutadans, tant siguen d'on siguen, sí. els afecta. Exactament. Totalment. Tenim el, el corte de, de Pedro Sánchez en el moment que parla eh, sobre Aster després de formular aquesta pregunta des dels mitjans de comunicació locals i provincials. En relació amb la primera... Eh... Lo que quiero trasladarles al conjunto de, de la industria de la cerámica en, en, en Castellón y, por supuesto, también en el conjunto del país, a la industria, es que somos perfectamente conscientes de la situación que están atravesando y de la enorme incertidumbre que están sufriendo tanto ellos como sus familias y, por supuesto, los trabajadores y trabajadoras. Creo que a lo largo de estos eh, más de tres años de legislatura, sobre todo desde el inicio de la guerra, el Gobierno de España ha mantenido un intercambio y un diálogo fluido eh, con eh, el sector de la cerámica. Eh, la propia in, eh, ministra de Industria, Comercio y Turismo así, así lo ha hecho. Ese diálogo ha sido fluido, como decía antes, ha sido constante con el sector y hemos eh, apoyado a la industria de la cerámica. Eh, y es lo que vamos a seguir haciendo. Eh, y cuando digo hemos. Es que hemos ya hecho eh, muchas cosas, no solamente de palabras, sino con hechos. Ahí están, por ejemplo, las rebajas a los impuestos del gas, de la electricidad del 21 al 5 Hemos concedido ayudas por valor de 375 millones de euros a las industrias gas intensivas. Hemos incluido las instalaciones de cogeneración dentro de la solución ibérica. Y agradezco y mucho, por cierto, eh, en fin, el reconocimiento que hace el primer ministro rumano a la solución ibérica. Ah, ahí lo dejo. En todo caso, lo que sí eh, quiero anunciar hoy aquí, en Castellón de la Plana, es que el Gobierno, por supuesto, va a aprobar nuevas medidas de apoyo a la industria de la cerámica para proteger una industria que es clave en la provincia de Castellón y también en el conjunto del país. Se lo dije a ellos esta mañana. Pueden eh, seguir contando con el Gobierno de España que les vamos a seguir protegiendo también ante los efectos eh, económicos y energéticos de esta guerra de Putin en Ucrania. Eh, me lo han escuchado en muchas ocasiones decir, tal y como hicimos con la pandemia, ahora también con la guerra de Putin en Ucrania, vamos a poner todos los recursos del Estado para defender a nuestras familias, a nuestras empresas y a nuestras industrias. Ahí teníamos la respuesta del presidente. del govern, eh, bueno, pues eh, anunci de ajudes una vegada més. Altres temes, com parlàvem d'issa doble nacionalitat i ho hem estat investigant no sé si mos equivocarem, però pareix que doble nacionalitat, eh, almenys per als ciutadans de a peu, de carrer eh, podem obtindre de manera directa eh, de, per, a, per a Itàlia i per a França. I se incorporaria este país de la Unió Europea mm. Romania, és l'interès que se vol poder tindre aquesta doble nacionalitat que facilitaria moltíssim pues, els tràmits que de vegades són molt ferragosos per a poder treballar i assentar-se en el territori de la comunitat valenciana o de tot l'estat espanyol, evidentment. Sí, com la província de Castelló pues, té moltíssima gent que és d'origen romanès, pues, una de les coses que es demanava és que com tantíssima gent eh, romanesa ha vingut a viure a, a Castelló, a Espanya, pues, que s'agilitzarà eh, aquest tràmit que fa que si tu tens la doble nacionalitat pues, no perdes esa nacionalitat romanesa que fa que tinguis pues, la, les ventatges o el marc legal no?, de Romania i a la vegada pues, ser el, espanyol com nacionalitat per a poder treballar, perquè és un requisit a l'hora de treballar, doncs, tindre els papers en regla, que és el que es diu, no, doncs, és nacionalitzar-te. I doncs, es demanava això i els dos estaven eh, molt contents d'aquesta decisió, tant la part del govern romanès com la part del govern espanyol, perquè creuen que és una, una decisió molt bona cap a la població i que pot ser una gran ventaja per a ells. Tenim algun tall que puguem escoltar? El, el... Això, això no tenim el tall, tenim la roda de premsa eh, sencera perquè va ser una roda de premsa no molt llarga i van estar parlant eh, tot el temps al voltant d'això. Però el que volia dir, que sí que tenim un tall eh, que era a la vegada que el que van tractar d'Àster, eh, altra pregunta anava també per el gas, perquè fa això els dos dies, és a dir, aquest dimarts, eh, Brussel·les va plantejar limitar el preu del gas a 275 euros el megavatius. Y España, el Gobierno de España, es va a posar en contra de esta mesura. Y volvemos a contar eh, qué va a contarnos Pedro Sánchez al voltar a esta pregunta. En relación con el tope del gas eh, de la propuesta que ha planteado la Comisión Europea, pues claramente insuficiente. Claramente insuficiente. No vamos por el buen camino si esa es la opción. Y desde luego España considera que eh, esta propuesta de tope de gas puede tener hasta incluso efectos perversos, no de reducción, sino incluso de aumento del precio. Y, por tanto, creo que, en fin, todo el esfuerzo, toda la voluntad política eh, es poca para que el próximo Consejo del 14 y 15 de diciembre en Bruselas, eh, los Estados miembros, podamos acordar una propuesta que realmente obedezca al desafío y la dimensión que se están enfrentando industrias, empresas y hogares en nuestro continente. Y es un alza de los precios absolutamente disparado y disparatado y, por tanto, eh, lo que pedimos, no pedimos, exigimos a la Comisión Europea es compromiso. Compromiso europeo para con los ciudadanos, para con nuestras industrias, para con nuestras empresas y ambición. Una ambición que, desde luego, en esta propuesta no se está viendo. En fin, no quiero tampoco ser... Más explícito, pero convendrán que después de... Vaya, le comentaba al primer ministro que nosotros empezamos a hablar del tope del gas, de la intervención al mercado energético allá por el mes de septiembre de 2021. Es que estamos en noviembre de 2022. Es que necesitamos actuar ya. No podemos permitirnos un día más. Vamos con retraso, con enorme retraso. Y desde luego el Gobierno de España va a ser contundente y rotundo en la defensa de lo que es algo de sentido común. Y es que tenemos instrumentos de sobra para poder defender a nuestros hogares, a nuestras industrias y a nuestras empresas. Lo que necesitamos es voluntad política. Y esa voluntad política es la que desde luego nosotros vamos a manifestar nuevamente en el Consejo Europeo y la que le pedimos también a la Comisión Europea. La veritat és que són assumptes que per a una televisió local o per a una informació provincial eh, autonòmica pues, se mos queden lluny i ses eh, respostes i ses plantejaments que venen des d'Europa. Jo no acabo d'entendre molt bé eh, la situació de ficar un llimit en què podem estar o no en contra eh, i els motius tampoc els acabe de comprendre. Però bueno, vostès han pogut veure les declaracions del president... Eh, vostès mateixos. Que creuen que, que pot haver un efecte rebot on si se limita durant sis mesos el preu del gas, pues després de sis mesos l'efecte siga totalment el contrari i aquesta uh -huh. limitació pues, tingui un efecte advers no, al que realment estem buscant. Aquesta és la, com la justificació des del sí, govern d'Espanya. Sí, sí el que t'he dit, el, qui, el, el, el tinc aquí apuntat, el 14 i 15 de desembre, eh, es reuniran a Brussel·les i tractaran també aquest tema, que és el de la limitació del preu del gas, eh, l'alça del preu en els hogars i en les indústries, de cara ja a ple, ple hivern, perquè és eh, 14 i 15 de desembre, i clar, així, a Castelló, ciutat, eh, al costat de la platja, a lo millor pues, no tenim un fred extrem i tampoc tenim ara mateix eh, una tardor que siga freda, però eh, la resta d'Europa pues, no tenen la mateixa condició climatològica, clar. I pues, això, 14 i 15 de desembre, estarem atesos al que parlen sobre la limitació del gas perquè afecta directament el que es parla a Brussel·les, a la província de Castelló i a la indústria ceràmica. I perquè... a tots els nostres bolsillos. Totalment. O sigui que tot puja, tot s'encarís i la veritat és que cada vegada que anem a fer la compra és com un esglai. Sí, sí, totalment, perquè el preu del gas és que està fent desincrementar els preus eh, per tot arreu, perquè un restaurant eh, té que pujar els preus perquè cuinar és més car, els productes són més cars, produir és més car, o sigui que a poc a eh, poc tot va pujant i pues, hi ha que posar una regulació i un límit i va dir una cosa que jo crec que tots estem d'acord amb Pedro Sánchez és anem tard, anem tard ja, o sigui portem amb aquest tema mm -hmm. any i mig i, tot, i ara mateix no hi ha res escrit damunt ninguna taula, mm -hmm. estem esperant encara que passen un mes més per a reunir-nos a Brussel·les. Jo crec que anem tard va ser una veritat redona per a tots. Ah, però això ho ha dit el president? L'ha dit, ha dit, anem tard. Ja ah. portem aquest tema des de setembre de 2021. Anem tard. I és veritat. Bé, pues, jo segur que no he fet tard. Que se ho apliquen, no, a l'agenda? Sí. Que no ens diguen, anem tard, anem tard. Bueno, i què heu fet? Clar, clar, nosaltres o sigui, no tenim què? res que fer. Anem sí, tard, que sí, és una veritat. Sí. Ja està. I a, a pagar-ho? Està ben dit, no? Anem tard. Anem tard. En desembre claro, vam no plantejar. plantejar. el preu del gas per a l'hivern. Doncs pues és desembre ja. No ho sé. Sí, sí. I bueno, i és, i, i, i en parts en este país bueno, pues no ens ha arribat encara el fred, però si, no sé, si valorem com ha sigut d'extrem este estiu, contingent en què sol siga un mes extrem aquest hivern, podem patir molt. Sí, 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 sí ho de m'ho pensa. Però si els problemes són subjectius per, a, per al govern, nosaltres sols hem d'haver d'adaptar, no podem fer res. És complicat, és complicat. És, és molt complicat el que, el que va parlar ahir a aquesta primera cumbre hispano-romanesa, perquè, clar, per un lloc estaven tots els temes que té a amb el país romanès, però per altre lloc també, clar, van parlar amb ells eh, sobre tot aquesta, aquest embolic, podem dir, del preu del gas, del preu de l'electricitat, que també van dir, que això és important, que volen dividir-ho, o sigui, que si se limita el preu del gas, per altre lloc anirà el preu de l'electricitat, perquè tots els hogars tampoc estan ara mateix utilitzant gas, o tampoc les empreses, hi ha indústries que a ja soles es utilitzen l'energia elèctrica, o sigui, que intentaran o es plantejarà limitar les dues coses però per separat. Uh -huh. I estarem ahí atesos perquè, clar, a veure, en Romania també va parlar de tot això perquè Romania pues, és un país fred que també està patint el que té a veure amb el preu del gas, òbviament, que té el conflicte al costat i que pues, hi ha matèries que no li arriben i hi ha coses que que se compliquen un poquet més. Uh -huh. La veritat és que, bueno, en esta cumbre, que un dels absuntes més importants tal vegada sigui Bueno, pues eh, esa intención de crear un designar un protocolo legal para que se puede tindre esta doble nacionalidad. También se van a hablar de otros asuntos porque bueno, está de present con tu de ellos al inicio del nuestro espai, la ministra también eh, Margarita Robles, la ministra de Defensa, per esa eh, ayuda que ha demanat Rumanía a la OTAN para tal de salvaguardar lesgues fronteres y va confirmar el presidente del Govern que se enviarán tropas. Sí, sí, així sí, S'enviarà eh, un radar aeri, s'enviarà avions i s'enviaran persones. Sí, jo vaig a llegir cases, també. Cases F8 F8, o F8, a, la frontera, perquè, bueno, ahir ho comentarem també, que Romania és el país que més frontera té amb Ucraïna, crec que són 600, 600 sí. una cosa així, i, per tant, és un dels països que més de deuen estar per la OTAN i per tant Espanya, segons va anunciar Pedro Sánchez, enviarà tant, bueno, això a tropes, però eh, la principal novetat són escasses, que, que al final signifiquen una inversió econòmica molt gran. Totalment. En qüestió I, de defensa. I de fet, la setmana que ve es reuniran tots els ministres d'exterior, també el, la d'Espanya, Europea, a, abocar Bucarest, Uh -huh. es reunirán tots, eh no los no es de la Unión Europea, sino es de la OTAN, es uh -huh. que pertanyen a la OTAN y es reunirán a, a Rumanía, Bucarest concretament y parlaran sobre todo este asunto de defensa para els països que estan al costat de les fronteres i que més estan batint, yo creo que sobretot també pel que va passar a Polonia fa a soles una semana i mitja que van caure uh -huh. dos dos missils. Eren missils d'origen d'Ucraïna, no? D'origen sí. ucrainès, a dir missils que estaven ja o sea, restos d'un missil. Sí, en teoria, restos d'un missil que suposadament o sea, mai s'ha posat una nota de premsa fins als mitjans de comunicació que siga clara, sinó eren suposicions que, tras les reunions de la OTAN, pues van dir que, com la base aèria d'Ucraïna està a 5 quilòmetres d'on van caure, pues que pot ser un accident, que eren restos... No està, però... Segons les està fotografies, clar... eren restos d'un missil. Clar, el que està clar ara és Pues que tienen que tener vigilat el perímetre el perímetro, la, ¿no? el perímetro de les fronteres de països claro. de la OTAN que estén al costat de pues del conflicte. De Ucraïna. Es que están a la frontera de Rússia, creo que no no tienen perill. Pero es que están a la frontera de Ucraïna, sí. Porque está ahí el conflicte, básicamente. Claro. <laughs> claro. Eso no del conflicte, sí, o Sí, sea, pero que... mucha mucha gent sí que pensa que és països que estan envoltant en en Rússia, com és el cas d'Estònia, de Tònia i tal, sí que tenen riscos, però realment no. Els que, els que tenen riscos són Polònia, Romania, que estan al costat d'Ucraïna. O sigui que les que són moltíssims quilòmetres de frontera en zones de... De conflicte, de, de com... molt de perill. Sí, sí, sí. La setmana que ve, que ve pues, també coneixerem què és per la Bucarest i si es manen més efectius espanyols, si s'ha decidit altra cosa... De sí, perquè no van detallar el nombre de tropes que enviaran per a recolzar. no. recolzar. Crec que sí, eh? crec que era 140 persones. persones. Uh -huh però no te, no te puc no dir... Segur. Exacte. També aniràs no. de corresponsal, no?, a Bucarest. A Bucarest. A la cumbre de la OTAN, a la te acreditem. Perquè te tanquen en una sala de premsa tot el matí. Sí, quarantena. el que faig falta. És <laughs> es que a Castelló és una broma, però és es que no estem acostumats a que arribes a, a un esdeveniment i te tanquen allà en una sala i sí. que no... Y que te diguen, ara vens, ara parlen, ara claro, no, no sé què. És qué". en plan, perdona, soc periodista, tinc dret i tinc llibertat d'informar en qualsevol moment i, i a, no a que me tanques en un quarto, saps? <laughs> però bueno, en aquest cas és un protocol de seguretat, Pedro Sánchez, entenc. Sí, sí, además, moltíssima seguretat, moltíssima policia que van poder comprovar, exèrcit, bueno... Además, que se va a revista a tropes a l'arribada, no?, De, sí. dels participants en aquesta cimera, tant per part del president, dels ministres, el ministre eh, Nicolà Lionel Siuca, el primer ministre romanès, eh, i, bueno, pues, o siga veritablement, tal vegada si a Castelló com me pense que no s'ha celebrat mai una cimera d'aquest tipus, doncs pues, mos va sorprendre molt a tota la ciutadania per, sobretot, pues, el super despliegue de seguretat que van viure en la jornada d'ahir i en les anteriors, que no mos hem donat compte. Totalment, després eh, hem anat descobrint que ja estàvem per ahí. Que ja estàvem acotant la ciutat i ja mos estàvem vigilant. Sí, totalment. A veure, és el que toca també no? quan una persona eh, important o no? representativa a nivell eh, del govern, com és un president, pues, òbviament jo entenc que hi hagi un protocol de seguretat perquè a lo millor hi ha persones que no, que no estan a favor de la seva visita i, i això pues, pot ser perillós per a la persona. És com quan va vindre el rei d'Espanya a Castelló fa un any o dos anys, no, no fa més, i va venir a Luzi, el... És veritat, no me'n recordava ja. I vosaltres el, el vau cobrir l'equip de Gemma ah, i Emilio. Que ai, sí, lleva que, que també van anys. estar tancats. Sí, també, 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 també estar tancats. I això també va a ser un protocol de seguretat, eh, de seguretat molt, molt gran. I, I la veritat és que jo crec que... Que, bueno, és es que Marc té ganes de parlar de futbol. <laughs> sí, es que claro. Vam a deixar, va'm a deixar a Marc parlar de futbol. No, Marc, no, acaba, comença, acaba, acaba. No, no, acaba, acaba. No, no, acaba, acaba. No, no, que, que May, Minerva ha dit que mai havíem rebre com una cosa aixina a Castelló dic, fa dos anys el rei d'Espanya va vindre i va a ser paregut, o sigui, sí. o sea, la Uxi estava assediada també. També passa quan una vegada quan va anar Ximo eh, Puig en, en la UJI que tenia una reunió en, en el Galcón, jo també vaig anar en Emili i també hi havia un protocol de seguretat molt gran que no podies arrimar-te a Ximo ni per, vamos, per a res. Jo intenté arrimar-me per a preguntar una cosa i el seguretat estava ahí, <coughs> en plan, cuidado. Sí sí, On sí, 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 a un vas. I ara sí, parlem de futbol, no, va. ¿vale? No, no, no parlem de futbol, però era més que res per a que Vinerva coneguera la notícia. El <laughs> que passa és es que s'ha xugat una miqueta, però no passa res. Eh, a veure, és una notícia important per a tots els amants de, de l'esport, crec jo, no sé si ho o no, però que Espanya va guanyar a ir 7 a 0 en el primer partit del Mundial eh, contra Costa Rica, primer Mundial, estreno en el Mundial de Qatar, que és històric pràcticament ens clavem com a primers de grup i crec que mai, mai havia passat en la història d'Espanya. El màxim havia sigut un 6-1 i ara clavar 7-0. En un Mundial molts diuen no, si Costa Rica no és tan forta, no sé quantos. Aràbia ja Saudí va guanyar a, Argentina, el Japó li va guanyar a Alemanya, no n'hi ha selecció xicoteta en aquest Mundial i crec que és digne d'admirar i digne de contar també que la nostra selecció nacional de futbol va guanyar ahir, va aconseguir un resultat més que avoltat i molt important per a qualsevol amant de l'esport d'aquest país. No sé si coneixeu o no la, aquest resultat, però bueno, que és, és important. Sí, ahir a la vesprada, quan van acabar el partit, jo no vaig veure, però sí si vaig conèixer el, el resultat, perquè va és ser un resultat estava plena, eh? no molt no sé si veieres, significatiu. Eh? En l'Aguji posaven pantalles gegants i no sé si hi ha fotografies, però, però estaven, el que és l'àgora, to, tots els escalons pràcticament desbordats per la gent que hi havia animant a, a la selecció. Yo estaba a casa mirando los soles, pero, pero vamos, cridan como si estuviera boche. Pajada la que marcaba. Total. Es que ha sido un, un mundial un poquet polémico. Sí. <laughs> Podemos decir. Sí, sí, muy polémico, de hecho. De hecho, pero antes también le a Pedro li van preguntar por el mundial. ¿Li preguntaren? Li, pregunta ah, sí? li, preguntaren pel Mundial, li preguntaren pels braçalets LTTBI sí. que s'estaven posant en alguns equips. Sí. Y teníme el corte de Pedro Sánchez parlando del Mundial. También, pues mira, va si vos Él puede me escoltar. el corte de Pedro Sánchez. En relación con la última de las cuestiones, decirle varias cosas. La primera, yo creo que España, en fin, está fuera de toda duda el, el compromiso que tenemos con la defensa, la promoción, el reconocimiento de los derechos y las libertades del colectivo LGTBI y también de los derechos laborales de todos los trabajadores y trabajadoras. En segundo lugar, creo. Que no hay mejor delegación que pueda representar a España en un evento deportivo o de cualquier otro símbolo y significado que nuestro jefe del Estado. Y en tercer lugar, a ver si tenemos un poco de suerte y nos estrenamos con una victoria. Ahí está la estrena. Pues sí, sí. Vuelta <laughs> a y, y muy buen trabajo, también. Y después que el, el rey Baixalves Tuárez también a felicitará. a. Los... als xics, que, que, bueno, que no tenien molta idea de futbol, però que va, va veure que no havien tingut ningú, error i que hi vam molt bé. I que van disfrutar molt. Jo crec que tots, que el partit disfrutàrem com feia anys que no disfrutàvem la selecció. Concretament des de 2012. És es que gaudir de set gols. És es que és una barbaritat. En un Mundial, ja que no és gens fàcil. Eh, L'última vegada que veiem aquest resultat va ser en el passat Mundial quan Alemanya li guanyà 7-1 a Brasil. I era Brasil ningú s'atrevia a dir que Brasil era una selecció xicoteta. Sol passar, però és que moltes vegades eh, un equip fa molt bon partit, liixen molt bé les coses i crec que Espanya va tirar set vegades o huit i les set han cap a dins. Sí, que una altra vegada eh, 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 poden tirar vint vegades i no entrar cap. Exactament, exactament, si és que ha passat. Vull dir, ha, ha passat molt i el camí, eh, o sea, el camí no és este, realment això és un resultat superirreal, però de quan en quan apareixen resultats quan quan treballes bé i, i crec que és també molt bé les coses. Mira, set gols com els set convenis unilaterals o bilaterals que es van signar entre Romania i Espanya a ir a Castelló. Casualitat, jo no ho crec, eh? No, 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 jo tampoc. Jo no ho crec, jo no ho crec, que com us ho conten el NNK en la pròxima setmana. El set és que és un número màtic. Claro. Va, vam a fer que, que Marques posi un poc d'ací... De... Un poc de roig. Marc, tu creus que pot guanyar Espanya mundial. aquest Mundial de Qatar? Sí sí, sincerament sí. O sigui, després del que vaig veure ahir, crec que, el, no sé, crec que tenim un equip preparat, uns molt bons jugadors. Crec que el que prima el nostre país no, és, no són jugadors que individualment són estreles, sinó com França té Mbappé, com Brasil té Neymar, no, no tens un jugador estrella, però tens un molt bon equip. I crec que el, després del que vaig veure ahir, crec que estan molt més que preparats. De fet, pense que tenim el millor seleccionador que podem tindre. Molt polèmic, per cert, però cap a la fi crec que és superlícit tot el que fa, i, i no sé per què et dius. no sé ni qui és. Luis Enrique. Luis Enrique. Ah, vale. Eh, no sé, penso que com a, com a, conjunt tenim un bon equip, que no érem favorits quan, quan, va començar el Mundial, però després d'aquest resultat sí que ens, ens, hem convertit en un dels principals candidats a, a guanyar-lo o com a mínim a fer un bon paper. Em bueno. quedaria molt despagat si no fem un bon paper, com a mínim a arribar a quarts. Pense jo, però si tot el que siga no arribar a quarts, per a mi no seria fer un bon paper. Bueno, pues a lo mejor eh, active la economía, como la, una, la, la ministra de Economía de Argentina, de la cual parla dilluns, Dijuns, que bueno, pues que si Argentina guanya el Mundial, eso activará la economía al país. Bueno. Per, per, per que ho dude, la veritat. Jo <laughs> també, però bueno. Permitidme que ho dude, perquè quan guanyà Espanya Mundial de 2010 no és es que les coses anaren molt millor. No, no, ui, veritat. és veritat, greu crisi, ui, doncs pues igual guanyem i tot, eh? sí. On no està el pulpo Pol? Ai, ja se'l van fotre. Ai, veig-se. <laughs> Així no he grau, el grau, el menjarem. <laughs> Xics, vos pues dic que me diuen que la tenim amanida ja la nostra companya Marci Marró. Després, me sembla que algú dels dos tindrà que tornar perquè mos hem quedat en moltes notícies al tinter. Aixina, que gràcies. Eh, mos vam més endavant perquè, a més, guinyar plenari ara si uns minuts començarà el plenari ordinari a l'Ajuntament de Castelló corresponent al mes de novembre. Marc Àngela, novament, gràcies, estarà. Està. Saludem, bon dia, Marc i Marro, t'estem ja fent esperar. Eh? Marc, mos ha saltat en lo del Mundial i mira, així mos hem clavat en la tertúlia deportiva. Bon dia, Minerva, no? però tranquil·la, perquè la veritat és que estava prou entretinguda escoltant-vos parlar de, de la victòria d'Espanya d'aire. Eh? Eh, no sé què has dit, Marc, perquè no t'escolte. Ara m'escoltes o...? Tampoc. Sí, suposa que en emissió sí se t'escoltarà. No, bon, dia, Marc. Bon dia. Ara sí? Sí, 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 perfectament. Ah, vale, vale. No, res, que, que te deia que, que no te preocupares, que, que estava molt entretinguda escoltant-vos eh, parlar de, del partit d'Espanya d'ahir. Ah, que tu eres molt futbolera, eh? M'han dit. Bueno, no tan con, con Marque, pero también temas. Nos yo, que no sabía ni quién era el seleccionador, ojo, y un desmeus jugadores preferís de Total stems, a según Luis Enrique, pero no sabía ni quién el seleccionador. Pero sí pero me sí, sí. agrada, Marque se estáis sin ya de plató, me agrada, eh, pero per lo polémico. Que era. Ah, sí, sí. Es es no sí sí ahí está siempre. Bueno, Mar, encetem l'actualitat perquè mos tornem bojos de vegades, així està a casa. pues mira, te comence parlant d'un poc el que tenim eh, com a previsió per avui així a la Vall d'Uixó, perquè tenim prou coses i, i és que bé, en primer lloc, que feia una mitja horeta que, que començava a les 10 del matí, i sa tertúlia eh, amb fills, eh, en este cas menors de, de 12 anys, recorde que, que això és la continuïtat d'aquestes tertúlies per a famílies que, que estan en marxa, que, que se fan dilluns i, i dijous i que, i que bé, ja portem diverses setmanes comentant-lo, sempre n'hi ha eh, un dia que és per a pares i mares amb fills adolescents i un altre dia que és per a eh, pares i mares, per a fills i filles amb menys de, de 12 anys, d'entre 0 a 12 anys per tant, avui dit xous, té lloc la, una de les tertúlies de, orientades a pares i mares entre, de, de fills entre 0 i 12 anys, per tant, eh, això començava a les 10 del matí, com sempre al centre social de Gimeres, i, i en aquest cas la temàtica de d'avui era sobre el temps eh, d'oci i relacions saludables en família. Per tant, així és com comencem el dia d'avui, que com vos comentava, veiem moltíssimes coses perquè també aprofite per a, per a recordar que tal i com explicàvem unes setmanes quan vam presentar tota aquesta programació que s'havia fet des d'Igualtat per a si sí, per a la Vall eh, recorde que, que vam explicar que, que, que hi havia activitats prèvies, els actes centrals d'Igualtat se farien entre els dies 24 i 25 de novembre, per tant, avui ja comença tota aquesta programació central d'Igualtat de, de cara a demà 25 de novembre, per tant, eh, avui, a les 11.30, en res, eh, eixirà una marxa des del de poliesportiu municipal fins a la plaça del centre. Una vegada allí, s'eixirà se el manifest i se desplegarà la pancarta commemorativa. A les eh, 12, posteriorment, pues, també es farà un acte de, de record i, i de repulsa contra la violència i tots els assassinats que es van produir a 2019 i després ja per la nit a les 10 de la nit s'illuminarà el balcó de l'ajuntament amb eh com a mostra de de repulsa també a la violència de gènere. per tant, eh, avui comencen ja aquestes eh eh aquesta programació central d'igualtat eh demà, eh també recordarem eh, pues, eh, totes les propostes que que s'han deixat per a demà eh dia 25 de novembre. Eh, I res, també tenim coses per aquesta vesprada, com no, en aquest cas eh, es tracta de, de programació molt relacionada amb, amb biblioteques i, i lectura, perquè eh, a les 5 de la vesprada en l'agència de lectura del barri Toledo eh, serà el club de lectura infantil destinat a xiquets i xiquetes entre 7 i 10 anys i després també continuarem en la, tota la programació de, de la iniciativa Autors i Autores a la Biblioteca, en aquest cas serà en la Biblioteca Municipal a les 6 i mitja, on el Pont Cooperativa de Guitres presentarà les seues publicacions i, i estaran aquí eh, Vicent Almela, Rafael Mesado, Imma Monlleó, Rosa Miró i Josep Lluís Abad. Per tant, aquesta és un poc la, la previsió que, que tenim del dia d'avui. Eh, eh, volia recordar-la eh, abans de, de ficar-me ja en totes les, les novetats i ara, si una volta he conegut tota esta programació, vos comente alguna de les eh, novetats que, que tenim en esta jornada i és que era ahir quan coneixíem que, que l'Ajuntament havia instal·lat càmeres de, de videovigilància i havia millorat el drenatge del polígon de la Bernitxa, això es pot eh, portar a terme gràcies a una subvenció de l'Ibace de, de 400.000 euros que també s'estan invertint en millores al polígon Belcaire. Eh, en este, entre les dues àrees industrials eh, s'han instal·lat un total de nou càmeres de videovigilància que estaran connectades eh, a la policia local 24 hores per augmentar la seguretat i després eh, també aquestes eh, actuacions de millora en el eh, drenatge de l'aigua en el polígon de la Bernitza pues afecten concretament als carrers A i E i també a la a la rotonda de Clara Campoamor. Eh, per tant, com vos diia, a banda de la instal·lació de càmeres en el cas del polígon de la Bernitza també estes millores eh de drenatge per a evitar problemes eh d'acumulació d'aigües, per tant, s'està construint un sistema separatiu d'aigües eh residuals i pluvia pluvials eh, al carrer A i un sobrevisor al carrer E. Eh, després, en finalitzar totes aquestes eh, tasques, eh, repavimentaran els dos eh, carrers i la rotonda d'accés al polígon. També se, se reposarà tota la senyalització horitzontal per a millorar l'orientació de, de, pues, de repartidors i, i de transport transportistes que, que treballen i que, i que acuditzen allà al polígon. Eh, després, en el cas del carrer A, també posteriorment se construiran voreres que, que abans eh, no existien i així també se farà més accessible. Eh, aquestes són les novetats que, que tenim a la Vall d'Uixó. Eh, després, des de la ràdio, ens pues, desplaçarem també a, a les 11.30 a la plaça del centre per, per veure este, este acte contra, primer acte contra la violència de gènere, però, però ara també pues, repassem altres eh, novetats de la, de la comarca anem a parlar eh, de Nules i és que Nules anunciava que, que volia facilitar eh, la millora de, del comerç local amb diagnòstics eh, personalitzats dels punts de venda. Per tant, eh, des de l'Ajuntament el que se vol fer és eh, pues, doncs fer aquests diagnòstics eh, personalitzats de, de cada eh, punt de venda a través de l'antena cameral de Nules de la Cambra de Comerç de Castelló, que serà l'encarregada de, de portar a terme tots aquests tràmits pertinents a les empreses que, que estiguen interessades. Eh, per tant, es faran estudis sobre el disseny, i arquitectura eh, comercial, eh, màrqueting, possibilitats de millora. També s'analitzarà l'estructura de gestió comercial, eh, punts forts, punts febles, febres eh, instruments per a millorar en l'estat actual del comerç, eh, també una, una proposta de, de recomanacions que, que se faran eh, tècniques de, de renovació i de millora de, de la gestió de, de, l'establiment comercial eh, en cada cas i, i bé, tot això se fa eh, en l'antic edifici de, de la Cambra Agrària de Nules, allí se podran inscriure les empreses i també pues, podran trobar més, més informació. I, i de Nunes passem a parlar eh, de, de Xilxes abans de, de tancar. Sabeu que una de les obres que, que estem seguint molt a prop de, de Xilxes són isa, és aquesta rehabilitació de la passarel·la i, i bé, l'alcalde de Xilxes, José Martínez Melchor, s'havia reunit amb eh, l'empresa encarregada de l'estudi d'avaluació del projecte i la companyia seleccionada per a executar eh, les, tots els treballs de rehabilitació de la infraestructura pues, eh, amb l'objectiu d'ultimar de, els detalls de, de cara a l'inici de les obres de rehabilitació d'aquesta infraestructura que, que està previst que comencen ja en este mes de desembre, per tant, eh, ja està molt, molt a prop eh, l'inici d'aquestes obres que, que recordem que el valor d'aquesta actuació ascendís a, a un total de, de vora 309.000 euros. Per tant, eh, pues estarem també seguint a prop l'evolució de, de l'estat d'aquest projecte de, de rehabilitació de, de passarel·la. Llavors, si ja en unes setmanes, en el mes de, de desembre, vos podem donar ja la notícia de que, de que ja han començat i aquestes són les novetats en les que, en les que tenim aquest dit sous. Moltíssimes gràcies, Marc, per tota aquesta actualitat, aquest repàs de les activitats més importants. Nosaltres tindrem l'oportunitat de tindre al voltant de l'una del migdia a l'alcaldessa de la Vall d'Uxó, Tanya Baños, per a parlar de molts assumptes, però sobretot d'aixos polígonos de... i d'aixos projectes de futur que té i que poden relacionar, com no, la ciutat de la Vall d'Uxó, activar la seva economia gràcies a la gigafactoria de Volkswagen que s'instal·larà Aproximadament en un parell de dos anys a el segon, al Parc Segund 2. Moltíssimes gràcies, Mar. Estarem molt pendents demà de la vostra actualitat i de totes les activitats. Com sempre, encetarem i sa agenda per al cap de setmana. Gràcies a vosaltres. Fins demà. Hasta demà, que tingueu molt bon dia. I si fa uns instants la nostra companya Marci Marro narrava que a les 11 i mitja, em sembla que ha dit, que iniciaran els primers actes a la Vall d'Uxor commemoratius eh, del 25N a ir per la vesprada a la ciutat de Castelló. La vicepresidenta del Consell, Aitana Mas, participava en un dels primers actes que també s'han dut a terme en la ciutat de Castelló amb la imatge, amb una pancarta, amb la instal·lació d'una pancarta a la, al cantó de Cardona Vives, bueno, per a moltíssims de, dels nostres telespectadors, concretament a la façana de l'antic asilo d'una pancarta commemorativa per a esta efemèride. Pues estem gaudint del nou cartel d'aquest 25N de 2022 i estem amb l'artista també Pots explicar-nos un poquet eh, en què consisteix aquest cartel, què vol mostrar? Bueno, este es un, una parte de un trabajo todo hecho sobre la mujer y la violencia machista. Eh, y para mí, la verdad es que ha sido todo un honor poder ponerlo así de grande y para este día. ¿no? O sea, esto tiene que, la cultura tiene que ayudar a esta lucha que es incansable. Entonces, para mí es un orgullo ¿no? poder participar y tirar un poquito esto adelante. ¿Tiene un significado más allá estas flores que vemos sobre el artista, estas gotas de agua? Bueno, es una mezcla de, de la dulzura de la mujer, de su naturaleza libre, de esto tanto que nos gusta adornarnos, que no nos adornamos para nadie, sino porque nos sale de serie, nos viene de serie, y esa parte de esa pintura desgarrada, esa, esa cara toda como apaleada, ¿no? como humillada. Es esa, esa unión entre la dulzura y, y la vejación, que es una violación o un maltrato a nivel moral y a nivel físico. Entonces es, tiene como un punto de mirada de valentía, pero con todo ese dolor. Pues muchísimas gracias por tu arte porque queríamos explicar que hay más allá para que también la gente que lo está viendo entienda qué significa este cartel en su pleno apogeo y cuando pasen por aquí, por este cruce entre el Carrer Gobernador y la Avenida del Mar, puedan verlo. Y vamos también ahora con la plataforma feminista que queremos que diga unas palabras porque es un día muy importante para vosotros. Sí, te momento en Valenciano bolívar. Molillad. Eh, sí, Bolie que que... és un moment important perquè la plataforma s'ha format de molts moviments, moltes associacions de castelló feministes, sindicats i també partits polítics. Per tant, unides és l'única manera que podem lluitar per a que aquesta sacra i aquesta violència no continuï o la frenem el que puguem. Per això en el lletrero bueno, sembrem feminisme perquè cada cosa que fem és una llaor que plantem, no? des de l'escola, l'ecofeminisme, des de eh, les conferències que han estat impartides per l'Ajuntament, és a dir, tot, tota pedra fa paret i és el que estem aconseguint o el que volem aconseguir, que la violència s'erradique de la nostra ciutat i, de la nostra, i del nostre país. I així volia donar les gràcies a tots els presents i sobretot també a Aitana, que ara ens ha vingut i ens ha acompanyat, eh, i, i a tota la premsa, perquè només donant llum és l'única manera de poder lluitar. I tenim més actes per al 25N. Vols convidar algú a este 25N? Pel matí teniu actes al Parc Rivalta, per la vespre també teniu una manifestació. Una manifestació que és a les sis i mitja, que girarà de la plaça de les Aules, que farà el recorregut general que solem fer, bueno, han canviat alguna coseta, i se llegirà finalment el manifest en la plaça Major volem que tot el món puga vindre, eh, ens acompanye i també volem recordar que podríem anar vestides de negre perquè, eh, perquè encara estem de dol. Per, per les circumstàncies, eh? per la mort de cada una de les dones que han sigut assassinades en guany i tots els anys anteriors convidem a tothom a aquests actes del 25N, que és aquesta setmana la celebració. I ara sí, anem a Aitana Mas, vicepresidenta del govern valencià, a saludar-la per estar ací avui, un dia també important per a la plataforma feminista, però també per a la societat de Castelló. Totalment, no? jo crec que les celebracions, eh, enteneu-me l'expressió no? del 25N, són importants perquè això vol dir que anem a conscienciar a la ciutadania, anem a sensibilitzar-la en un tema tan eh, complex, difícil eh, i per desgràcia important com és la lluita contra la violència masclista. No? Tenim un 25N en aquest cas eh, complicat perquè aquest any ja portem quatre víctimes, tres dones i un xiquet, que han sigut assassinats i assassinades a mans del, del seu pare i d'algunes altres també exparella en alguns casos. I això vol dir que continuem tenint present, per desgràcia, entre la nostra societat, conductes masclistes, conductes que generen violència i, per tant, mentre això continua existint, la responsabilitat de les administracions públiques no pot ser una altra que lluitar contra aquesta xacra i, sobretot, intentar obrir els ulls en, i fer pedagogia en la gent més jove perquè és el caldo de cultiu de futurs maltractaments que volem aturar, com deia, des d'arrel. No? I per això també hem fet una campanya des de la Generalitat que hem posat en marxa al llarg d'esta setmana i que vol precisament frenar amb la toxicitat que generen entre la gent jove, que es genera arran d'alguns pues, comentaris masclistes, eh, de fotos eh, que no tocaria per xarxes socials, etc. No? Crec que és important que visibilitzem aquest problema i que, sobretot, continuem i col·laborem, eh, continuem col·laborant perquè la gent i la societat en general eh, pugui pues, eliminar aquesta violència de les seues vides. En aquesta campanya que heu fet des de la Generalitat Valenciana, que ja hem vist eh, uns dels vídeos aquesta vesprada, s'havia subit fa res, eh, heu vist eh, abans comportaments, o heu estudiat, estudiat eh, o conegut, o haveu coneixet comportaments de la gent jove amb toxicitat? És a dir, la gent molt jove que cada vegada més pot tindre comentaris o actituds més masclistes que gent major? Sí, a veure, jo crec que n'hi ha un percentatge, l'altre dia, un, un dels, de les dades del centre Reina Sofia deia que el 18% de les, dels eh, xics o homes joves eh, assegurament que li controlaven el mòbil a la seva parella. Eh, igual a algú li pot aparèixer una xifra molt baixa, però tot el que supere del 0,1% és una xifra molt alta, perquè ningú t'ha de vigilar el mòbil, ningú t'ha de dir què és el que t'has de posar eh, de roba per aixir al carrer, ningú t'ha de dir en qui pots anar i en qui no pots anar. Això és violència també i crec que és important que la societat més jove, la part de la societat que és, correspon a la gent jove, sàpiga que aquestes actituds no es poden tolerar. I que, sobretot, eh, apel·lem als xics joves que tallin eixes conductes entre els seus amics, entre els seus col·legues, que, no, eh, se o sea, que censuren eixes actituds i que no caien, que no silencien, que si en un grup de WhatsApp se diu alguna barbaritat, eh, s'està parlant eh, o s'està passant fotos d'una dona que, no, que són fotos que no són consentides, etcètera, etcètera, que entre els propis amics, entre els propis xics, se diguen, eh tio, para, ja està bé, això no mola o com se diga ara, jo no ho sé, però que intentem en aquest cas, eh, com deia Quente, entre els propis companys se diguen quines coses ja han traspassat un límit que, que no és tolerable no? i això és important perquè en un moment en el que ho ha passat tota la vida, no? però entre la gent més jove n'hi ha sempre més influència dels amics que de la pròpia família, no? en una etapa de l'adolescència que, que això té prou importància no? i és important com deia, precisament per això, perquè des dels propis companys de tu a tu siguen capaços de censurar certes actituds i d'això va la campanya, és que el 25N talla amb la toxicitat Moltíssimes gràcies. Continuem el nostre recorregut també amb, amb Virginia Ruiz. Verónica, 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 el dia la i, i no me'n recordava ara. Verònica Ruiz, regidora de, de Cultura, però també d'Igualtat, de, de Feminisme. Avui és un dia important per a, per a tu també. És un dia molt important perquè la plataforma feminista va fer una proposta a l'Ajuntament de Castelló de col·locar esta lona amb aquesta fotografia meravellosa de la nostra artista castellonenca i bé, ho hem fet realitat i es tracta també d'alguna manera de sensibilitzar a través de la cultura, transformem la societat a través de la cultura, conscienciem a les persones que les violències masclistes atenten contra els drets humans de les persones, no només de les dones, eh? de tota la ciutat, de les dones sobretot, però de tota la ciutadania. De fet, des de la ciutat de Castelló eh, teniu moltes activitats també culturals, com per exemple l'exposició fotogràfica que teniu a la plaça Santa Clara, que també té a veure un poquet amb tot això. Sí, efectivament nosaltres utilitzem la cultura com a eina de transformació social i en aquest sentit eh, procurem des de la transversalitat també en la cultura, parlar de feminisme, parlar de violències masclistes, parlar de LGTBI fòbia, parlar de moltíssimes coses perquè creiem que la cultura precisament és eixa peça necessària i fonamental que transforma eh, les societats. Val? I sí, en aquest sentit treballem els 365 dies a l'any. I efectivament esta setmana tenim que commemorar el Dia Internacional contra les Violències Masclistes i tant de bo un dia no tinguem que ficar lones, tant de bon dia no tinguem res que assenyalar en aquestes dates perquè això voldrà dir que vivim en una societat plenament democràtica, això voldrà dir que vivim en una societat on un 50% que som les dones no, som, no estem sotmeses a violències masclistes. Pues moltíssimes gràcies. A vosaltres. Claro. Moltíssimes gràcies també a la nostra companya Àngela Berlanga, que ahir se va guanyar el sou. Continuem, perquè, vamos, pobreta, no va parar en tot el dia. Eh, moltíssimes gràcies, Àngela. Ah, connectem ara mateix amb la nostra companya, Marta Lacreu, des de Vilarreal. Marta, molt bon dia. Què tal, Minerva? Bon dia. Que bé té un passe. Estic escoltant-te, no he a mi també. Acaba de patir un pensament intrusiu, d'aixòs que, te, que, te venen al cap, no? Quan estàs donant les gràcies, li estàs donant les gràcies a Àngela, però és que a mateix temps mentre dona-li les, dona-li les, perquè pobreta, ahir no va parar, vaig començar a les 9 o, o 8 del matí i eren les 10 de la nit quan arribava a casa, perquè és que, o sigui, tot el dia, sense parar, pobreta. Ai, pobreta, doncs pues sí que se va a guanyar el sou. Ui, que tinc que donar festa, Minerva. Com pa donar festa estem. Te conté, Minerva, ja des d'ací, de, des de la ciutat de Vilareal, la tònica del dia està sent prou tranquil·leta, encara que quan el temps, molt paregut al d'ahir, ací tenim sensació pues, ni de fred ni de calor. Això que de que te poses la jaqueta, i tens calor i te la lleves i tens una miqueta de frescor. El vent sí que ha fluixat una miqueta i s'agraeix, la veritat, perquè la tònica habitual d'aquests dies passats és que pel matí bufava el vent i per la vesprada encara més fort i la veritat és que és una miqueta molest. De moment, avui pràcticament no bufa absolutament res de vent, aproximadament 17 graus a aquestes hores en la ciutat de Vilarreal, una jornada, com bé dit, tranquil·leta. De fet, nosaltres al migdia, ja a les 12 i mitja, tenim una convocatòria i ens anirem cap al barri de l'Hospital i és que continua la campanya l'alcalde al barri. Se pegarà una volteta per el barri, estarà amb l'associació de veïns i després atendrà els mitjans de comunicació. Com sol ser habitual, m'imagino que farà com un poquet d'història del barri, ens contarà els projectes que s'han escomès en els darrers mesos, en els darrers anys, com ha anat cresquent a poc a poc aquest barri i també suposa i espera que ens donarà alguna bona notícia, alguna sorpresa, no nous projectes que s'escometran en breu en aquest barri de l'hospital, però ja te dic, no te puc ni encara donar detalls, perquè això serà a les 12 i mitja d'este matí, d'este dijous, però que òbviament ho podreu veure tot a partir de les 8 i mitja en 9.24 Vila Real. A partir d'ahir, ja t'he dit cosetes que van a passar aquesta vesprada, que sé que és una miqueta més mogudeta, sí a Vila Real, a les 6 de la vesprada, a l'Auditori Municipal Músic Rafael Beltrán Moner, s'inaugurarà la jornada titulada L'eficiència hídrica i energètica en l'agricultura, organitzada per FAXA i també per l'Ajuntament de Vila Real. A partir de les 6 i mitja, un acte molt solidari, i és que a la Casa de la Festa, tindrà lloc la inauguració del Mercat Solidari de, de Mans Unides, que ja és tradicional i s'espera que l'alcalde de Vilareal, José Benlloc, assistis, assistisca també a aquesta inauguració com, com sol ser habitual. Per cert, des d'ací convidem a tots els veïns i veïnes de Vilareal i de la província, que és el Sabellix Vindré, a veure este Mercadet Solidari, este dijous, aquesta vesprada, a les 6.30 i mitja, a la Casa de la Festa. A partir de les set i mitja serà la cloenda d'aquesta jornada que t'he comentat abans, d'eficiència hídrica, i també s'espera que assistisca l'alcalde a l'auditori. Després, a la mateixa hora, també a les set i mitja, al Gran Casino continuaran els actes de l'any Fuster a Vilarreal. En aquesta ocasió serà una conferència titulada Joan Fuster davant les normes de Castelló a càrrec de Vicent Pitarc. Són unes activitats, com sabeu, va començar farà aproximadament 15 dies amb una exposició també al Gran Casino i a poc a poc Vilareal, pues va desgranant la programació dedicada a, a l'any fuster que se celebra en tota la comunitat valenciana i que Vilarreal en este mes de novembre i el que queda de desembre està immersa en aquesta programació i en aquestes activitats. També hui continua el taller de Cuidem les persones cuidadores, un taller molt molt interessant, va començar fa 15 dies, un taller que ha organitzat eh Acudim, que està celebrant-se a la seua seu. Avui és l'última jornada, que serà per la vesprada, des de les 4:30 i, i fins a les 6 de la vesprada. La seu, recordem, està al carrer Calvari número 118, a càrrec de la professional Viviana Font. I, I no deixem de parlar d'Acudim perquè hem vist que aquest final d'any 2022 va ser eh, molt ajetreat per a, a l'associació i és que estan preparant moltes més activitats de cara als teus pròxims mesos que venen i de cara al Nadal. Per exemple, hem conegut, hem conegut avui mateixa que... Una, una d'aquestes primeres activitats està enfocada a les persones de la Bolsa de Treball d'Acudim i també a aquelles persones interessades en aprendre em, en com superar un, un procés de selecció a, a l'hora de buscar el treball. Aquestes activitats, aquest taller, seran els dies 28 i 29 de novembre i l'1 de desembre també se realitzarà en la seu d'Acudim. És a dir, els donaran ferramentes a tota la gent que vulgui acudir a aquest taller per a saber com superar una entrevista de treball, una entrevista laboral, també com són les dinàmiques grupals en aquests processos de selecció o també com fer que els sagrà el teu currículum i fer-lo molt atractiu. L'horari serà també per la vesprada de 4 a 7 i mitja de la vesprada a càrrec de la docent Helena Tejedor. I després també de cara als pròxims mesos, ja, ja que ve el Nadal, també van a fer un taller de manualitats que s'anomena preparem el Nadal. I se serà pel matí, se realitzarà de 11 a 1, també a la seu. Hem de dir que són activitats totalment gratuïtes, això sí, prèvia inscripció, l'únic que hem de fer és ficar-se en contacte amb alguna persona d'acudim o anar directament a la seu per a poder inscriure't en aquestes activitats. I mira quines, quines cosetes i quins tallers més xulos van a, van a preparar. El 30 de novembre tenen el taller Montem el pessebre d'Acudim. El 1 de desembre tenen el taller Decoració de l'arbre de Nadal. El 9 de desembre tenen el taller Crea el teu propi Belén. El 15 de desembre tenen ja l'últim taller que se diu, mira que xulo, Ninot de neu amb arròs i a més la seva decoració. A més nosaltres, com que és pel matí que comencen a les 11, estos tallers parlarem en parlarem amb Fina Mora, la presidenta d'Acudim, a veure si podem anar un dia per a compartir en ells alguna, algunes d'aquestes jornades tan nadalenques i aquests tallers que solen ser molt divertits i, i segur que a ells els fa moltíssima il·lusió que les càmeres de 24 Vila-Real estiguin allí i poden compartir un matí amb ells. No sé, a mi m'ha cridat l'atenció el de l'inó de neu amb arròs, no sé què serà, aquest taller, inclús a veure si nosaltres també podem fer uno i el, sempo, i, i, i el portem a la redacció de 24 Vilareal per a fer-la una miqueta més nadalenca estos, estos dies. Eh, tot això és el que, ja t'he dit, un dijous tranquil·let, tot això és eh, quan a l'actualitat de Vilarreal. Recordeu que aquesta vesprada veurem eh, la roda de premsa de l'alcalde al barri de, de l'hospital. Continua la campanya, eh, l'alcalde al barri, a les 12 i mitja, està previst que atenga els mitjans de comunicació, ho veurem aquesta vesprada, a les 8 i mitja, com també Minerva veurem una entrevista m -m -m -mol, molt, molt interessant. Hem estat a la Casa de la Dona amb la tècnica d'igualtat Anna Moltó, perquè com sabeu demà és 25N, Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència Masclista. De veritat que, que no s'ho podeu perdre, aquesta entrevista. Hem parlat de moltíssimes coses, entre elles doncs, la programació que des de la Regidoria d'Igualtat, l'Ajuntament de Vilareal, ha preparat per a demà, que per cert, Minerva, si demà t'avellis que connectem en directe i veuràs les coses que tenen preparades a les 12 a la plaça Major, perquè van a llegir un manifest també va realitzar-se una performance de dol en el qual totes les dones aniran vestides de negre bueno, és que som ho ha comptat anar en, en l'entrevista encara que no vull desvelar més coses demà, demà ho podrem veure i si vols que connectem en directe pues nosaltres no tenim absolutament ningú problema per a per a poder transmetre com se celebra, perquè ahir l'Anna dia que no és un dia de celebració, que ojalà este dia no existira, però bueno com se commemora no? este dia 25 en allà. Ja te dic, una entrevista molt, molt interessant. Eh, no sé, parlàvem de coses com, per exemple, eh, que, que per què la gent, per què les dones els, els, els costava tant donar el pas, els costava tant, els costa tant eh, denunciar, els costa tant anyunyar-se del seu agressor del i ella, per exemple, ens ficava un, un exemple, un símil de la, de la granota. Me diu, Marta, això és com el símil de la granota. I jo dic, ui, Anna, doncs pues explica'm què significa. Me diu, clar, si tu fiques una granota en una olla on està l'aigua molt, molt calenta, que ja està bullint, la granota directament saltarà. Però si tu fiques la granota en, un, en una olla que està a l'aigua doncs, més templada i que poquet a poquet va punxant de temperatura, la, la, la granota no saltarà i finalment acabarà morta i, i cremada. Un poc a és simplement una, pinça de lle, una pinzelladeta de, del que hem parlat. Hem parlat també de, de no normalitzar, per favor, aquestes situacions, de moltíssimes coses, Minerva, de veritat. Eh, I així no i tot encara queda molt, molt per fer, perquè no sé si va si vaure a ir en una en una cadena eh nacional de eh, d'ací. No sé si va un un programa que van fer recordant a Ana Orantes. La veritat és que Eh, a mi sincerament em feia por de com estàvem fa 25 anys, de com se es tractava este tema de la violència masclista que ni s'anomenava aixina, no s'anomenava aixina, i ara per lo menys poc a poc anem avançant, encara que queda molt per fer. Així que aquesta vesprada no se poden perdre esta entrevista amb Ana Moltó, tècnica d'igualtat a la Casa de la Dona de Vilareal, que ens donarà moltes claus, claus per a poder eixir o millorar un poquet més i queixer camí cap a l'eliminació d'aquesta xacra social. Tot això i més, com sempre, a partir de les 8 i mitja, 9 24, Vilareal, Minerva. Molt, moltíssimes gràcies, Marta. Ens veiem demà amb les connexions i tota l'actualitat. A més, no, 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 no sé, a Castelló em sembla que són a les 12 i mitja la lectura d'Ixem Manifest, així que no mos solaparem, podrem connectar al llarg de matí en les dues localitats. Moltíssimes gràcies. Fins demà, Marta. Gràcies, Minerva. Bon dia, companys. Acomiadem a la nostra companya Marta La Creu des de Vila Real, i saludem al nostre company Julio Vidal des de Vinaròs. Actualitat del Baix Maestrat. Bon dia, Julio. Bon dia, Minerva, bon dia, amics televidents, i bon dia tenim assolelladet eh, i en temperatures agradables, eh, tot i que la temperatura ha baixat a, doncs, esta matinada 4 graus en relació a la que teníem ahir als municipis de Vinaròs i Benicarló. En l'interior ha baixat un parell de graus, però en la costa s'ha notat moltíssim la baixada de temperatures. Això sí, tenim un molt bon sol avui. Ara mateix tenim ja 19,6 graus, o sigui que no ens podem queixar, estem a punt de tocar els 20. La previsió és que arribéssim, potser, potser, a, pot ser, pot ser a 21 a ah, 22-23, o sigui que temperatura gairebé primaveral. No? Per tant, no ens podem queixar en l'aspecte meteorològic i en bon sol. Bé, pel que fa a l'actualitat, encetarem en un tema artístic i cultural de rellevància que ahir doncs, ja adelantàvem, anunciàvem, i avui tractarem en, en més profunditat i en aquest sentit indicar que Benicarló serà l'escenari del primer musical que representa en tot el món dedicat a García Lorca. Eh? En aquest sentit, és molt, el titular és molt, podríem dir, cridaner, però és la veritat. És la primera vegada que es farà no una obra en, uh, diguéssim, en textos de Lorca, en... Uh, eh, obres teatrals de l'Orca on s'incorpora música. No, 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 és un musical, és una obra musical, un teatre musical en si, tota, tota tot el seu desenvolupament i s'estrena a Benicarló. La iniciativa està encapçalada pel director Josi Gances Müller i, a més de comptar amb la seva companyia, Teatre de Guàrdia, que fa cinc anys ja va fer una versió deliciosa de cabaret, de la gran i mítica obra musical de, de cabaret, i eh, precisament d'aquí ve l'origen d'aquesta representació, potser, no? Bueno, doncs, pues, a més, en aquella ocasió la va fer en Teatre de Guàrdia, però ara compta la col·laboració de destacats músics, actors i col·laboradors que faran possible aquesta representació, aquestes representacions. Concretament, el títol del musical és l'Orca, un viatge de mil lunes i només es representarà els dies 9, 10 i 11 de desembre en sessió de tarda eh, eh, els dies 10 i 11, dissabte i diumenge a les 7 de la tarda i l'estrena el divendres dia 9 serà a les 10 de la nit. A més, en convidats d'excepció que vindran d'Anglaterra, de Barcelona, de Madrid, gent del món del teatre, del del món del, de la cultura, en fi, doncs especialistes en Lorca, etc. Hi ha una venda online d'entrades a es.gestionentrades.com i a partir d'avui també es poden trobar a, en un lloc que es diu Centre Òptic de Marina Benicarló. Bé, bueno, doncs pues, uh, l'Orca, un viatge de mil lunes, es basa en un projecte que va començar a gestar fa més de 20 anys per tres artistes britànics que es van enamorar del món l'orquià. El guió és original de John Howlett, uh, també la música i la producció, correspon a, a Teo Jaskokolski, Geo, Teo Jaskokolski, que no dic mai bé el nom, i la lletra és de Robert Campbell. I després, de diversos avatars, i han segut molts, Finalment, Teo Jakoskowski doncs, va conèixer, eh, o sigui, que va conèixer a Josie Gances-Müller fa uns 30 anys a Peníscola perquè Teo se dedicava a tocar, a interpretar música pels pubs i de més, una mica en el món de la bohèmia, doncs eh, va passar el guió després de veure la representació de Cabaret perquè el va impressionar que una gent amateur, absolutament amateur, fos capaç de fer això i eh, a partir d'aquí la història. Anem a escoltar el gran director teatral Benicarlando, a Josi Gansesmüller-Roig, que ens explicava ahir en els estudis de ser maestrat i de Televisió Castelló, davant d'esta mateixa cambra, doncs, uh, més detalls uh, i el que hi ha enrere d'esta gran producció eh, de l'Orca, Un viatge de mil lunes. La veritat és que després del que han contat, jo crec que a mi m'han quedat moltes ganes de poder veure'l i poder escoltar-lo. La música és uh, francament impressionant i, per cert, és obra precisament de, de Teo, de Teo eh, uh, uh, Jakols, uh, i la veritat és que uh, jo crec, penso que no defraudarà ningú. I uh, anem a escoltar aquest dia el senyor Gances Müller. Es, se trata de un enamoramiento de Lorca, de la gente que, que participamos, que no solo Teatro de Guardia, sino con una cantidad enorme de colaboradores eh, esenciales, con unos músicos maravillosos, actores, eh, cantantes, eh, bailarinas es el, el explicarle a, a la gente joven, explicarle a, a la gente de, de, de todo el mundo quién era Federico García Lorca. Es un, la primera vez, como tú has dicho, que se hace un musical, la primera vez en el mundo. O sea, esto va a ser una cosa impresionante. Y que, porque, mira, hay algo en, en la vida que nos une a los lorquianos que hizo que, que, que cayeran mis manos. Teo Jakovsky, que es el compositor, eh, un día pensó en mí y yo no me lo creía. Eh, siempre dice, tardó algunos días en contestar porque yo veía que era muy grande. No sabía si yo iba a estar eh, capacitado para, para hacer una, una cosa así. Pero bueno, hay tanta gente buena, hay tantos músicos hay, eh, de, de, de excepcionales que ha sido, ha sido fácil, pero con el trabajo, claro. Protestó muchísimo trabajo, muchísimo trabajo, muchísimos parones por, por la pandemia. Pero ahora lo bonito es que un sueño que tuvieron tres ingleses, John Howlett, Robert Campbell y Teo Yakovsky, hace 20 años o más, que esto se pueda. Estrenar en Benicarló, pero es un estreno para, para toda la gente, para la gente de, de, de Castellón, para, para la gente de toda la provincia, para la gente también de, de todas las terres del Ebre, de, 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 de Cataluña. O sea, oye, siempre íbamos fuera, ¿no? A ver los, los estrenos, los grandes estrenos. Ahora tendrán que venir a, a Benicarló para los jóvenes, para la gente. Que a lo mejor no conoce a Federico García Lorca. Y, y por eso se hizo en, en plan musical, para que llegara más a, a los jóvenes. Pero también es un musical eh, muy minimalista, ¿vale? Porque no, no, no lo podíamos hacer eh, como se puede hacer un musical eh, normalmente. Aquí hemos jugado mucho con la intimidad, mucho con todo lo que es. Eh, el enamoramiento que nosotros tenemos, transmitirlo al público. Bueno, pues la verdad es que hemos sí quien transmite a José González Miller. En ese palabras, es, es evidencia que es una persona que está enamorada de la obra lorquiana de Federico García Lorca. Y la verdad es que al final en, en, en esta obra, pues, yo creo que... Eh, se diuen unes unes paraules eh, molt importants a pesar de que de que a Federico García Lorca el van assassinar, no, pues a Federico García Lorca pràcticament no no mor mai, sempre que eh, un actor eh, posa en la seva veu, en la seva pell algun dels personatges, algunes de les paraules de de Lorca, doncs Lorca continua vivint més enllà d'aquells eh, bàrbaros que el van assassinar eh en el seu moment eh, en la infausta guerra incivil, no? Desgraciadament, això és eh, d'alguna manera l'esprit este que recullen aquests eh, artistes anglesos que eh en han, han creat algo, doncs eh, que és difícil imaginar que ho crea un, un artista estranger però que en aquest cas ells eh, ho han aconseguit i eh, este és es el que jo crec que s'ha transmès i el que han pogut veure en les paraules emocionades eh, de eh, José Gances Miller. A banda d'això, indicar pues, que ja ho ha dit ell, no? que col·labora gent com eh, el grup, eh, l'escola de teatre, l'escenari de... el puro teatre, perdó, de de Virarosa, i precisament el seu director, Toni Guillot, Guillot és el que interpreta la figura de l'orca, eh, per altra banda també les lorquianes, un grup eh, d'aficionades a morir eh, a l'orca que, que ve expressament d'Amposta, Bueno, pues, eh, hi ha gent que està vivint i treballant a, a Barcelona, eh, Juanjo Jovi un rellevantíssim músic Beni i Ilysi López, eh, també una dona, una música rellevant, eh, són els que porten la direcció musical un gran muntatge. La veritat és que eh, estem expectants. Pensem que serà eh, una de les notícies culturals de l'any aquí al Baix Maestrat, però ni ha altres no? ni ha altres i en aquest sentit recordarem que a Penyiscola i per del ple l'any 2023 serà l'any del Papa Luna motiu del 600 aniversari de la seva mort i el mes d'octubre del 2023 és el que centralitzarà els actes més importants i a banda del muntatge que es pugui fer en... Pareix que haran grans actuacions. S'estan preparant alguns grans concerts però lògicament ja crec que l'assenyàvem dies de que una de les coses que més expectació desperta és la col·laboració conjunta que es pugui fer en la ciutat d'Avinyón, l'altra seu papal, i també eh, que va tindre protagonisme en el Papa Luna i en Illueca, la ciutat natal. A banda d'això, doncs, en el tema d'infraestructures, hem recibit alguna comunicació dels ajuntaments de l'interior pels danys que va causar els aiguats dels passats dies 11, 12 i 13 d'aquest mes de novembre fonamentalment eh, la part alta, per exemple, a Xerxa està treballant intensament i pareix que l'Ajuntament està intentant reparar Eh, totes les infraestructures rurals que van resultar malmeses, que van ser moltíssimes i, bueno, mentre estan estudiant si sí, eh, és a declarar la petició del que vulgarment diem zona catastròfica, que ja sabem que ara es diu d'una altra manera eh són greument afectada per eh, diguem-ne eh, protecció de protecció civil, no? Greument afectada en aquest cas eh, en els interessos eh, que puguen representar la protecció civil que és els danys ciutadans i de més. Però eh, a Rossell també, eh, doncs ahí va estar el secretari autonòmic d'Emergències, de Seguretat i Emergències, eh, José María Ángel, entre altres, la directora territorial de Presidència de Barredondo o la directora general de l'Agenda BAN perquè Rossell també té molts de danys eh, i es va comprovar in situ els doncs, eh, danys que han, especialment en eh, la zona que s'anomena, el paratge que s'anomena la Font de Baix, que és una, una zona que és urbana, és urbana, eh, realment és una font, però que ha quedat molt malmesa, al igual que la majoria dels camins rurals, com en el cas de Canet i de Cher. A Canet recordem que l'alcaldessa anunciava l'altra setmana, la passada setmana, només va acabar de ploure perquè els danys van ser tan quantiosos que ells estaven ja mirant la possibilitat de declarar aquesta zona catastròfica i que hem fet els passos adients per a intentar que sigui declarat al municipi Sona catastròfica. Txar, se va dir que ho estava estudiant i ara se'ns ha dit que s'està portant a terme una reparació exhaustiva. Hi ha molta maquinària treballant al terme de, de, de Txar en aquests moments i a Rossell la visita del director, el secretari autonòmic, d'emergències, de seguretat i emergències, José María Ángel, per veure si els danys són susceptibles de sol·licitar la declaració o si pot arbitrar algun altre tipus d'ajut. Bé, i amb això avui ens quedem. Eh, a banda d'aquesta notícia cultural i artística, han volgut fer un passeiget per l'interior. I demà doncs, ja ens centrarem més també, com és habitual, en l'agenda que pugui presentar la comarca de cara al cap de setmana en les accions més adients. Recordem que demà 25 eh, és dia de manifestos i a l'Ajuntament de Benicarró, davant de l'Ajuntament de Benicarró es llegirà manifest, davant de l'Ajuntament de Vinaròs a les 12 se el manifest eh, també Penyiscot i eh, Accions Programades, Calcs també ha anunciat aquesta eh, jornada de celebració en l'àmbit eh, institucional és a dir que estos municipis eh, la institució l'Ajuntament és eh, qui encapçala els actes que en el cas de Vinaròs també tindrà rellevància pues, l'associació feminista Fem Força Vinaròs per exemple, però recordem que hi haran actes i manifestos davant dels ajuntaments a partir de les 11 12 del matí i per tant si els televidents o les televidents d'aquí de la nostra comarca volen participar saben que es poden atensar. En estos llocs segur que hi ha actes perquè estan anunciats tant Vinaròs com Benicarró com Càllix com Penyíscola i és eh, segur que hi ha algun poble més de l'interior també. És qüestió de mirar les seves agendes i eh, si vols participar en aquesta jornada reivindicativa i en contra de la violència masclista, en favor de, de la igualtat entre dones i homes i de demés, pues, eh, també tens l'ocasió aquí al Baix Maestrat. Minerva, un plaer. És tot. Fins demà. Moltíssimes gràcies, Julio. Fins demà amb més actualitat i, sobretot, activitats de cara al cap de setmana. Gràcies, que tingueu una bona jornada. Fins demà. Igualment. Igualment. Aconviarem el nostre company Julio Vidal. Nosaltres fem una xicoteta pausa per a publicitat i tornem. Perquè avui, eh, ara, al regrés, connectarem amb Anna Querol, però recordem que tenim la nostra secció d'alimentació saludable. I avui, una... uns grans productes. estarà.

Continuem en directe i saludem, donem la benvinguda a la nostra companya des de Morella. Anna Querol, molt bon dia. Molt bon dia, Minerva. No sé si arribem bé a estar a Castelló perquè hem tingut algun que altre problemet en la llum. Ah, sí? I això? No, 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 no passa res. Si sentim, entrem bé... Sí, pues sí, sí, me sí perfectament. Bé doncs pues començo ja este, este temps a peratxarragar un poquet del nord de la província, que ara en aquests moments té una temperatura bé, agradable, 13 graus en l'estació automàtica de Morella. esta matinada les mínimes han baixat. A, en les zones més fondes, a Sorit, ha marcat dos de eh, temperatura mínima, però, bueno, suavetes, a, tenint en compte pues, que estem a, al mes de novembre ja encarant la recta final d'este mes. Eh, núvols i clars, en una jornada en què ja no bufetant el vent com estos últims dies, i que pareix pues, que doni pas a un parell o tres de dies que més o menys les temperatures se mantindran prou paregudes, prou semblants a les que tindrem en esta jornada, que fins avui ja saps, un dia allà dalt, l'altre dia allà baix. Bueno, pues, pareix que ara dos o tres dies es mantindrem més o menys igual. Volia contar-vos avui que han començat ja els treballs en la zona del Convent de Sant Francesc, que el claustre, l'església i el Convent de Sant Francesc a la falda del castell, que des de que van començar els treballs previs a la construcció del parador de turisme no s'han pogut visitar perquè s'han fet cates arqueològiques en alçat a part del terreny i és veritat que s'han trobat nombroses coses que ens poden donar més detalls sobre la nostra història i el nostre patrimoni, però, clar, durant tot aquest temps no hem tingut accés a aquest espai tan bonic del patrimoni que guarda Morella. Bueno, pues ara Tour Espanya han pres ja aquestes obres a, uh, per instal·lar una sèrie de passarel·les i que pugui tornar a ser visitable eixe, part que també formarà part del futur parador quan aplegue, perquè ja saps, aquesta és una infraestructura, un projecte que va molt a poc a poc, poc a poc, ja són moltes les dècades en les que estem parlant del futur parador de turisme de Morella. Bueno, pues Tur Espanya, com dia ja ha començat aquests treballs per tal d'instal·lar una passarel·la provisional i que pugui tornar a ser visitable l'església, el convent de Sant Francesc, el convent per la part de fora, perquè tot no podrà ser encara, està a part alçada, però sí posa, eh, eh, visitar fins i tot la sala capitular i la, eh, les pintures de la dansa de la morta. Veurem si els treballs no s'allarguen massa i a principis de l'any que ve ja podem tornar a accedir a néixer un eh, bonic espai que també acollia eh, un altre dels locals que teníem eh, per a poder acollir teatre, concerts, Celebrity Music, per exemple, vos pues, tenia predilecció per aquest espai, per la sonoritat de l'església de Sant Francesc i, bueno, la veritat és que és una llàstima que no se pugui visitar tots els que venen, els que el coneixem, doncs, bueno, ja sabem que se perden una joia, però bueno, no tardarà massa, crec que jo, a poder tornar a ser el monument a visitar a, per tots aquells que ho desitgen. Ahir, al CEDES de Morella, eh, assistíem a la presentació de les noves, de la xarxa de noves oficines Accelera Pimer Rural, que la Diputació de Castelló ha llançat eh, i que presentava en la Cimera Rural EU 2040, que com ja vos vaig, vos vaig comentar, ahir va tractar de moltes qüestions per tal de que en el territori rural pues, doncs, hi hagi empenta, se pugui eh, treballar i donar més oportunitats a les empreses i als projectes d'emprenedors de tots aquests entorns rurals. I es coneixien projectes com l'associació fundadores o Adema, la de Desenvolupament del Maestratgo, que està tirant endavant a diferents iniciatives destacades. Assistien a la jornada Pau Ferrando, el diputat en delegat del Servei de Promoció Econòmica i Relacions de la Diputació, assigna com el cap del servei Anna Ana Belén Arzo. Ella ens parlava d'esta xarxa de oficines Acelera Pime que naix del de, eh, programa finançat per Redes, un fons de recuperació, transformació i resiliència que reben un important eh, suport econòmic des del fons Next Generation i que permeten eh, fer el procés de transformació digital de les menudes i mitjanes empreses, les pimes, ubicades en municipis de menys de 20.000 habitants. Eh, una jornada ben interessant on es van conèixer, com diem diferents projectes i també això mètodes per reforçar, per dotar d'activitat empreses i persones emprenedores per tal d'apostar per la digitalització. És un dels temes que es van eh, tractar de forma més ampla. I avui volia anunciar-vos un cicle de conferències que ja fa anys que portem endavant des del Club dels Amics de la Ràdio i Comunicacions dels Ports i que és un espai de conversa on uh, persones, personalitats uh, de moltes àrees, uh, uh, des de l'economia a la política, passant uh, per la solidaritat a l'empresa i demés, uh, venen ací, sí, ens ofereixen la seva experiència i un temps de conversa en tota la gent que s'arrime. Es diu el cicle Cita Morella i comença ja este mateix dissabte. Són tres eh, caps de setmana seguidets en els que tenim converses, jo crec que molt interessants, en Juan. L'encetem este dissabte en un emprenedor que es diu Ramon Termens, perdó, Ramon Termens, eh, és fundador de l'empresa de menuts electrodomèstics eh, Taurus, eh, que va fer créixer des del seu poble de la comarca de la Segarra Lleida, un poble que es diu Bellmunt, de 22 habitants. La va gestionar des d'allí, no va tindre cap a ni un problema. L'empresa té presència en una dotzena de països, no és l'única iniciativa que des d'aquest poblet de la Segarra va llançar aquest home, aquest emprenedor, sense perdre les seves arrels. Per això la xerrada se titula reals fortes per obrir-se al món. És una mostra de com a vegades pues, no cal marxar als grans centres poblacionals per tal de desenvolupar els nostres projectes de vida i el Club dels Amics de la Ràdio i Comunicacions dels Ports van creure molt interessant apropar a la nostra comarca l'experiència de tèrmens per tal de reflexionar sobre la sagnant pèrdua de talent que patim en els nostres pobles quan marxa la formada joventut que tenim a buscar millor vida o tindre millors oportunitats en la ciutat. Ramona Termens no és una empresària a l'ús, és veritat, no n'hi ha molts com ella. Per exemple, doncs, ara fa un parell o tres anys, ja en una edat va decidir que tenia que de descansar una miqueta, se va desfer d'aquesta empresa, no d'altres però no va, la va voler vendre a una altra multinacional del sector, que li haguera pogut pagar segurament a to més, però probablement també s'haguera emportat aquesta empresa a altres indrets, Xina, Marroc, el que sigui, que bueno, tenen eh, més a, eh, beneficis eh, perquè paguen menys a la gent allò que, que coneixem com la deslocalització. Per a que no passaria això, el que va fer va ser donar facilitats als treballadors, als directius de la seva empresa, per a que ells continuaren Eh, eh, portant endavant esta multinacional. Cita bueno, pues Morella comença este dissabte 26 en Ramon Termens a les set i mitja de la vesprada en la Sala de Justícia i continuarà el cicle el 10 de desembre en el Catedràtic d'Economia i exconseller Vicent Soler, que tractarà sobre la via valenciana per a seguir el dia de 7 de desembre en Laia Roig i en Carles Álvarez de Open Arms, que ens parlaran del seu treball per a protegir vides al mar i a la terra. I en això acaba avui. I pues, interessantíssim, el cicle, la veritat és que desconeixia per total la història de l'empresa Taurus. M'he quedat, vamos, bocabadada, molt es interessant. Que en el seu moment va tindre, ara t'ho dic de memorieta, a veure si colo la pota, però això que no... Bueno, va tindre fallida aquesta empresa i se va buscar per part del govern de Catalunya en el seu moment un home emprenedor, en este cas Ramon Termens, la va revifar de tal manera que bueno, pues, va guanyar presència en molts, en molts indrets i en, en molts països, és una multinacional. Però a més també té una productora, Segarra eh, Films, que té presència també pues, en molts països, en Brasil, a, a, en altres a, pues, Bueno, i tot això sense menjar-se del seu mas, com aquell que diu, en un poble de 22 habitants. Que bé, quina història, quines ganes de conèixer. Eh, com ha sigut la vida de Ramon. Estem desitjant que arribi divendres dissabte i que ens ho podeu contar dilluns. Moltíssimes gràcies, Anna. Gràcies a vosaltres. Tingueu tots molt bon dia i no us se preveu. Sigueu molt feliços. Ui, t'anava a dir una cosa abans d'anar-te. Saps a quants graus estem ara mateix a Castelló, al centre de la ciutat? No sé. Una a 14, trentena, jo 2. que sé. O sigui a que quan? mira si estem gelats. A, a 14,2. Ui, quasi com nosaltres. Claro. Per això he dit, ah, jo, doncs... jo dic... 13, quina sort, però si estan quasi millor que naltros. Bueno, és es que no sé com aneu, vosaltres també esteu com la joventut, com una cafetera en això del temps. Perquè ahir me van vindre uns des de la plana, en màniga curta, que van arribar així i dic, però vosaltres què voleu, un costipat o què? Perquè me dien que vau tindré un dia d'estiu, un altre cop, i avui teniu Pero... 14, al centre del dia ja n'hi tindré una vintena, no vos cal patir. No ho sé, Ana, avui fa moltíssim de fred, s'ha notat. Les temperatures, que no anaven a baixar, avui ens estan quedant, quedant tots, vamos, gelats. Ja t'ho conté demà. Gràcies. Molt bé, demà m'ho dius, que ho passeu bé. Bon dia. Fins... Fins demà, molt bon dia, Anna. Acomiadem a la nostra companya, Anna Querol, amb tota l'actualitat dels ports i l'alma estrat i les temperatures relativament molt semblants a les que tenim, per exemple, a tota la franja costera i és el moment d'encetar el nostre espai d'alimentació saludable de la cooperativa Consum. i esta setmana anem a parlar dels cítrics, que podrien dir que són quasi un emblema de la nostra comunitat i sobretot de la nostra història i de la nostra producció. Però primer que res, d'on venen? Una fruita típica i característica de la comunitat valenciana són sens dubte les taronxes i les mandarines, de cítrics tenim moltes varietats, però totes destaquen pel seu alt contingut en vitamina C i el seu sabor àcid i dolç segons les varietats. Quines són les principals varietats de cítrics? En les taronges trobem les Washington Navel, Thompson, Navelina, Nabel, Navelate, Valencia Late i Salustiana. En les mandarines trobem Marisol, Satsuma, Hernandina, Okitsu, Clemenules, Hortanique, Fortuna, Clemenvilla, Oroval o Arrufatina. En l'Egim es troben Berna, Fino, Eureka i Lisbon. En els pomelos, March, Red Blush i Star Rugby. La comunitat valenciana és terra de cítrics, però quin lloc ocupa el nostre país quan a producció mundial? Tot i que el cultiu de cítrics es troba a estès a escala mundial, sembla ser que el seu origen va estar al sud-oest d'Àsia, actualment, Apenes 15 països concentren el 80% de la producció. Els principals països productors són la Xina, el Brasil, Mèxic, els Estats Units i Espanya, seguits d'Índia, Turquia, Itàlia, Egipte, Argentina, Japó, Pakistan, Xipre, Marroc i Sud-àfrica. Al nostre país, les principals zones productores són la comunitat valenciana, Andalusia i Múrcia. Quins beneficis ens aporten els cítrics? Són aliments que contenen vitamina C, capaços de retardar l'envelliment celular. A més, el seu paper antioxidant és doble. Segons la Societat Espanyola de Nutrició, elimina directament els radicals i protegeix les lipoproteïnes LDL de l'oxidació, reduint així el risc de patir aterosclerosi i malalties cardiovasculars. A més, ajuda a regenerar la vitamina E. La vitamina C també intervé en la formació de col·làgen, ossos i dents, i glòbuls vermells i absorció del ferro dels aliments que reforça el nostre sistema immunitari. També alguns cítrics contenen potassi, un mineral necessari per a l'activitat muscular normal i també magnesi, que ajuda al bon funcionament d'intestí, nervis i músculs. Els cítrics són rics en sucres, especialment en fructosa, per la qual cosa són fàcils d'assimilar per l'organisme. A més, tenen un elevat contingut d'aigua. Com tenen poques calories i el seu contingut en greixos i proteïnes és baix, són un important aliat de la dieta diària, sobretot a l'hivern els cítrics engloben tot un conjunt de fruites que pertanyen al gènere citrus. Van ser portats al Mediterrani Oriental pels conqueridors d'Alejandro Magno i al principi s'utilitzaven per a cosmètics i medicines. Diversos segles després, la llima va arribar als països africans i al segle X els àrabs van estendre el cultiu de la taronja amarga pel Mediterrani. Es desconeix qui va introduir la taronja dolça a Europa, però hi ha teories que parlen dels creuats, mercaders indonesis o venecians, les mandarines van començar a cultivar-se al segle XIX. Els cítrics són una de les fruites més cultivades del món. Des del punt de vista nutricional, es caracteritzen per ser font de vitamines, minerals i antioxidants. Els cítrics aporten poques calories, però sí molts nutrients essencials. Per tot això, l'Organització Mundial de la Salut recomana el consum diari de cítrics. Les taronxes són una de les fruites més consumides del món. Pertanyen al gènere citrus de la família de les ruteàcies. Contenen una elevada quantitat de vitamines i de les varietats de taronxes destaquen la taronxa persa, la d'ombligo, la valenciana i la sanguina. La majoria de varietats són híbrids, produïts a partir de les espècies citrus màxima, citrus reticulada i citrus mèdica. El país amb més producció de taronges és Brasil, seguit dels Estats Units i Mèxic. La mandarina també pertany al gènere cidrus de la família de les otàcies. Són de menor grandària que les taronges, de forma més aixafada i pell més granulada. Aquest cítric prové de les zones tropicals d'Àsia, especialment de la Xina. La seva pell es desprèn amb facilitat i la seva polpa és molt aromatitzada. Les dues varietats més consumides són la clementina i la satsuma. Si es passa el temps de maduració a l'arbre, la frita va perdent qualitat. La seva millor època per al consum va des de setembre fins a març. L'àcid cítric i la vitamina C que ens proporciona ajuda a assimilar i fixar el calci. En quant a la llima, existeixen nombroses varietats, llunari, berna, mèser, verdelli, eureka, feminello, etc. Es cultiven a totes les regions tropicals i subtropicals del món, a Itàlia, Espanya, Portugal, Estats Units, a més, a mesura que va madurant, es va transformant, canviant la seva composició i millorant la seva qualitat. El suc de llima s'utilitza només combinant amb altres begudes. La seva acció és refrescant, astringent i lleugerament antibacterià. L'àcid cítric és desinfectant i potència l'acció de la vitamina C. Els olis que desprenen l'escorça de la llima s'utilitzen en rebosteria i en la producció d'algunes begudes. En quant al pomelo, també anomenat toronxa o pam musa, el pomelo pertany al gènere citrus també de la família de les rutàcies. Hi ha dues varietats molt diferenciades, amb dues molt aromàtiques, la varietat blanca o comuna i la varietat pigmentada. Es consumeixen solament en suc o en la preparació de dolços, i la millor època per a consumir-los va entre els mesos d'octubre i març. Algunes de les propietats i beneficis dels cítrics és que la composició que combina la vitamina C i substàncies fotoquímiques el converteix en un dels antioxidants més poderosos. A més, ajuden a reduir els nivells de colesterol gràcies a substàncies que estan presents en el suc. També permeten que l'organisme absorbeixi millor el ferro que aconseguim d'altres aliments. Prendre cítrics després d'un pla de llegums és una combinació que ajuda a combatre l'anèmia ferropènica, també es consideren aliments prebiòtics, ja que afavoreixen el creixement de microorganismes beneficiosos per al còlon i milloren el trànsit intestinal. Els cítrics són un grup de fruites amb valors nutrients per a l'organisme que poden contribuir a l'assoliment d'una dieta més sana. En particular, els cítrics poden oferir fitonutrients com el flavonoides, que s'ha relacionat amb efectes beneficiosos per a la salut cardiovascular, així com amb un risc inferior de patir diabetes i altres malalties associades a l'estil de vida. Pels seus nutrients i altres compostos, els cítrics tenen un potent efecte antioxidant de l'organisme, la qual cosa pot contribuir a prevenir malalties com la aterosclerosi o fins i tot el càncer. D'altra banda, els flavonoides presents en gran mesura en els cítrics s'han vinculat a una millor salut cerebral i a beneficis a nivell cognitiu. Per tant, aquest grup d'aliments no només contribueixen a prevenir malalties infeccioses, sinó també ens ajuda a allunyar-nos de múltiples patologies cròniques. Es tracta d'aliments amb alt contingut aquós i baixa concentració de calories, ideals per a enriquir la nostra dieta diària. Bueno, i com cada setmana saludem, donem la benvinguda a la nostra nutricionista Clara Kelor. Clara, molt bon dia. Bueno, què et sembla totes aquestes avantatges? Perquè els cítrics són avantatges sempre. Exacte, exacte, molts beneficis que ens aporten. I una peça molt important en la nostra dieta i també en la nostra història com a poble, que aquí tenim que conjugar dos coses, tradició, història i beneficis. Exacte. Però què et sembla si abans de començar a desenvolupar tots aquests beneficis que ens aporten a la nostra dieta, a la nostra salut, a com combinar-los i com consumir aquest tipus de productes, els cítrics, què et sembla si anem a escoltar uh -huh. una de les coses que més ens agrada a les dos i és Exacte. què opina la gent, com consumís la gent els cítrics i sobretot... Què, què, quan, com, de quina manera? La llima, la mandarina, la taronja, tres aliments que tenen una cosa en comú. Són aliments cítrics. Anem a veure què pensa la societat de Castelló sobre aquest tipus d'aliments en la nostra secció d'alimentació saludable de consum. Què és una comida cítrica? Eh, Limó, naranja, mandarina... Una comida cítrica, eh, una comida que lleva cítricos, ácidos... Claro. Eh, cítrica algo ácido lleva mucha vitamina c principalmente pues hombre pues la comida cítrica es a base de naranjas de kiwis pomelos todo esto que tenga vitamina c dios es que eso es lo que suelo tomar yo limón naranja mandarina todas esas frutas no? eh, les taronges, llimes, mandarines i el jengibre, me pareix que també entra. Un menjar cítric, jo quan dius parles d'un menjar cítric, jo penso en taronges, en, en llimes, en, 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 coses així, eh, i això és el que entenc jo per un menjar cítric. Doncs pues que conté cítricos, com naranja, grefroït, moltes coses més. ¿Sabries dir-me tres aliments cítricos? tres alimentos cítricos alimentos pero me hablas de frutas o alimentos de frutas limón mandarina naranja eh, el limón la naranja eh, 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 un pomelo eh, naranja limón y creo que esto ya está pues sí, claro, el, o sea, la naranja, la mandarina, las la fresas también tiene mucho vitamina C. Ya te los he dicho. El kiwi, que es el primero que tomo. Luego el zumo de naranja, que también lo tomo. Siempre todas las mañanas un zumo de naranja. Y vamos a ver, un cítrico más, el pomelo. El pomelo va muy bien por la mañana también las que te acabo de mencionar, limón, la naranja, la mandarina... Teronges, mandarines, limes, jengibre... Pues la lima, la taronja y el pomelo. Sí, claro. La naranja, pamelo y... ¿qué más? Cítrico. Ahora mismo no me viene por la cabeza. Limón. Eh, ¿Cuál es el que más te gusta? La mandarina. El que más me gusta, eh, el limón. La naranja. Las naranjas y las mandarinas. Pues mira, el que mejor me va, el kiwi, que es uno de los que no tomaba, pero a mí me va para regularme estupendo. Y el zumo de naranja me encanta. Lo que pasa es que tiene azúcar y solo tomo el zumo de una naranja. La naranja. Las naranjas La taronja, la taronja, perquè, bueno, la llima també m'agrada per a fer combinats, eh, tipus el xintònic i totes aquestes coses, m'agrada la llima, o un poc de llima per al carajillo i tal, però jo realment, doncs, pues, la taronja, sobretot les, clementines, la clamenula, totes aquestes taronges que tenim així per la zona. A mi m'ha costat la naranja, d'aquí, de, de temporada. Què creus que aporta? Eh, a de que és vitamina C, també és, un, es una fruta molt sana. Vitamina, vitamina C, ¿puede ser? ¿No? Vitamina C, vitamina D, eh, creo que eso. Mucha vitamina C y vitamina B también. Oh, muchísima vitamina C. Para el costipao es una fuente de energía bestial. Eh, pues te da energía en el cuerpo. Vitamina C y agua. Para mí la naranja aporta pues, una, saludación, una sana alimentación, primero principal. Lo segundo es porque me encantan las naranjas de aquí de Castellón o de Valencia, de la comunidad. Y la aroma, más que nada. ¿En qué momento del día te lo comerías? En la mañana. Eh, al mediodía. Eh, también, la mañana temprano, con el desayuno. Yo las mandarinas o sea, las suelo comer a mediodía y, a, y, y por la noche, pero vamos, que mandarina a cualquier hora, sobre todo, o una naranja, a cualquier hora viene bien. ¿Yo me lo tomo? Pues mira, el kiwi me lo suelo comer siempre por la mañana y el zumo de naranja, pero lo que es la naranja en sí, para después de comer, es cuando los tomo. En la mañana. Les taronges, eh, pel matí sobretot, però me les menge a conchevalora. Pues També, com diem antes que parlàvem del caqui, pues després de dinar. Una taronja després de dinar. A totes hores. Quantes vegades comes a la setmana? Crec que tots els dies. Me gustan los cítricos sí, todos los días, en la mañana, siempre. Casi todos los días. Entre tres, cuatro veces. Para desayunar, todos los días desayuno un vaso de vitamina C. Todos los días. Y luego, pues, un par de mandarinas a, a mediodía y, y por la noche otro, otro par de mandarinas. Todos los días. Esos dos productos, naranja y, ki y el kiwi, todos los días. Tres veces por semana o incluso más, porque luego el fin de semana así como comida con limón. <laughs> Teronges, en la época casi todos los días. Yo es que no somos muy de fruta, pero, pero en la época bona eh, a lo mejor pues eh, dos o tres vegades a la semana. Ahora mismo, hasta que no salga la temporada, pocas, pocas veces, pero cuando sale la temporada diariamente. ¿Cuándo es la temporada de los cítricos? ¿Cuándo es la temporada en invierno, no? Igual es, no, no, no tiene... O sea, no tiene temporada porque en, en, en verano también he comido. Temporada de los cítricos en... Mm... marzo, por ahí. Y yo creo que junio, julio. Pues uh, está siendo ahora desde final de, de octubre por ahí. Los de esta zona, que empiezan con la Clemen Nules, con la mandarina y luego ya... Empieza con la naranja navel y todo esto, que son las de aquí del terreno, que son muy buenas. Los cítricos, pues mira, la naranja es de invierno. Y el kiwi no tengo ni idea, porque como ahora ya todas, en las, todas en las temporadas, sí que por la zona de, me parece que era del sur, he visto que había muchos kiwis, pero antes los traían de fuera, pero ahora te lo tomas en toda temporada. Ahora, justo ahora a partir de, de la tardón a partir de octubre ¿no? la temporada de citrix eh... Pues yo de esas 3 y 3 no sé, pero la taronja que es lo que tenemos así, es comenzar a finales de octubre en los primeres mandarines, ¿eh? tipo Sansuma, Clementina, Clemenula y tal. Y supose que desde la hernandina hasta que arriben les navelines, las todo lo que es la taronja, hasta les sanguines y todos aquellos eh, valencias y todos aquellos más tardanes, pues desde... Jo diria que seria des d'octubre fins a gener. Pues empezando des de septiembre fins a mayo. Bueno, pues pràcticament sí, sencete, no? Des de setembre fins hasta... a... Mí me a mi em sembla més a març, però sí, bueno, marx. o sea, allarguen en càmeres... També, de vegades, els poden trobar encara aquests cítrics del nostre territori sí. emmagatzemats, eh, no? Exacte, sí, sí. Bueno, Anem a parlar de tots aquests beneficis, perquè el que tot el món té molt, molt, molt clar és <laughs> l'aport de vitamina C. C. I, a més, ens ha quedat també molt clar que més dona el... els kiwis. Sí, podria ser el substitut. Ho recordat en quantes ocasions. Exacte, exacte. Bueno, pues, sí, principalment, els bueno, el cítrics tenen molts beneficis eh i el seu consum diari eh, és és molt interessant eh per a mantenir eh, un una bona salut. Eh, gràcies a la composició nutricional com han, com hem dit, bueno, com ja han han comentat eh que conté un alt contingut en, en vitamina C i, jun, bueno, i que li otorguen un, un gran poder antioxidant, junt també amb el, algunes substàncies com els flavonoides i els carotens que, que junt la vitamina C, eh, Eh, reforcen aquest poder antioxidant. Els antioxidants el que fan és previndre, sobretot previndre l'envelliment celular, per tant també prevenen, en, prevenen certes infermetats com les infermetats cardiovasculars o certs tipus de càncer. També eh, la vitamina C junt als folats, que també eh, es troben presents en els cítrics, eh, intervenen en, en la formació de col·làgen, de, dels ossos, de, de les dents, en la formació de glòbuls rojos. També intervé la vitamina C en, en l'absorció del ferro, per tant, ens a previndre l'anèmia i, i, a, i reforçar el, el nostre sistema immunitari. Uh -huh. eh, totes aquestes avantatges eh, també pot aportar fibra al nostre organisme? Exacte, també conté fibra i sobretot bueno, la fibra la conté en la part blanca de, de baix de la pell. Com, com? És que això ens interessa. Però, sobretot perquè, bueno, de vegades que patim d'estrenyiment de i s'aporta fibra Exacte. és molt... Pues... Com, on, on troben trobem sí, la fibra? La, la les... fibra eh, principalment es troba en la part blanca de, de la, de, per baix de la, de la pell, de la uh -huh. pell externa, i, i els, els, filets blanquets, bueno, la part, tota la part eh, blanqueta de, de la taronja o de la mandarina. Uh -huh. Per tant, si, si optem per fer-nos un suc, pues estem perdent gran quantitat de fibra. Mm -hmm. Per tant, per a obtindre la fibra, bueno, tot el, el contingut de fibra que, que ens aporta, pues, l'hauríem de, de consumir eh, sencera. La pesa, no? Exacte. Però, o sigui, diem, la, la, la pell que envolta, una vegada pelada, el, la, tot lo blanquet lo que se'n queda... Això és que moltes que vegades el llevem perquè ens molesta una miqueta, però és, és on està concentrada la fibra. Uh -huh. O sea, importantíssim, menjar-nos no? per a aquelles persones bueno, pues que vulguin aprofitar tots els seus Exacte. beneficis. Bueno, hem parlat, hem sentit que la gent és d'un consum habitual, quan així, sobretot, penso jo que està molt marcat el consumir-lo durant la temporada. Eh, limitat i limitat el consum de eh, cítrics? Seria il·limitat. Eh, podríem consumir perfectament una peça, eh, bueno, consumir cítric diàriament. I, a més, és un... Eh, és una fruita molt versàtil que podem utilitzar i consumir de eh, mil maneres. Per exemple, des d'un suc de taronja al matí o un, la peça sencera de la mandarina per esmorzar o Eh, per a confeccionar o elaborar algun plat per a dinar. També es, es sol utilitzar bastant, per exemple el fer un peix al forn eh, en una miqueta de, de llima. Eh, podem utilitzar també el, el suc de la taronja per... per per alinear o, eh, algun, alguna, algun tipus de car, com per exemple, ma mare eh, l'utilitza molt en eh, el, el, el pollastre al forn, uh -huh. el fa i li tira un xorret de, de suc de taronja i queda, la veritat, que molt bo en el, en el toc cítric. Eh, també poden fer algun postre, eh, com per exemple, eh, un, fer unes magdalenes, no? eh, utilitzaríem pues, ous, Eh, la man, una mandarina sencera, li podem afegir eh, farina farina d'avena o farina o un tipus, algun tipus de farina i, i a lo millor li podem afegir també un plàtan per a donar-li una mica de consistència, simplement batint tot, aix, tot, tot junt i afegint-lo en, en algun molt per al forn i enfornar-lo. Mm -hmm. i ja tenim unes magdalenes de mandarina pues, molt bones i molt saludables. Eh, parlant de, de, de tots els aports saludables, per exemple, i en el cas del sucre, eh, bueno, claro, la llima pues, és molt més àcida, però les mandarines, les taronges, porten molta quantitat de sucre, serien no recomanables per a persones? No, no són molt altes en, en comparació, per exemple, que parlàvem del caqui la setmana passada, eh, tenen un contingut en sucre més baix per tant, pues, bueno, tota la, la fruita eh, conté una certa quantitat de sucre, llavors en un consum responsable pues, eh, podríem, podríem consumir-lo o introduir en la en la nostra alimentació sense, sense patir o sense mm -hmm. tenir en compte el, el seu contingut en sucre. O sigui que és un sucre, poguem dir, que encara que tingui el sabor dolç, no és un sucre Exacte. que estigui I, en tanta a més, quantitat. Va acompanyat també doncs, del que diem de la fibra, que retrasa també la seva absorció i controla el, el sucre en sang de manera bueno, equilibrada. Eh, estem davant de, bueno, pues, per exemple, la, la, la taronja i la mandarina, que es menja sencera, però després la llima. És, eh, per les seues característiques, és aconsejable me perquè si ningú gens que li encante la yema i se la menja sí. morreto. Sí, mira, eh la yema eh avant, bueno, presenta també eh, un gran poder eh bueno, d'àcids. Eh, per, per això que el podem consumir en, eh, per a previndre l'acidesa estomacal. En, llavors, si anem a consumir un aliment o un plat molt contundent o molt alt en grasa... O, per doncs... exemple, ara que venen els Nadals, no? Exacte, exacte. pues podem eh, afegir unes gotetes al mateix plat o consumir eh, un poc d'aigua en unes gotetes de llima i això farà que eh, evitar eh, aquesta acidesa no? que ens provoquen a vegades, per exemple, el, el diumenge que, en la paella. Que mengem la paella, Pues, Eh, i després sempre tenim aquesta acidesa perquè és un menjar molt, molt, molt pesat pues afegir les gotetes de llima podrien rebaixar l'efecte de, de bueno, l'acidesa que ens provoca després. O sigui, sea, que l'eixa llegenda que n'hi ha que de si tires un xorre de llima a la paella és perquè no està bona i pots eh, trencar el sabor, no és aixina. No és aixina, exactament. Ve, bé no no més per, per, el que explicava. Sí que, pues, els, el, si t'agrada molt la paella, pues, tirar-li una miqueta de llima pues, sí que li fastidies el sabor. Però pots eh, beure el, un, el, suc? el, suc. de la llima eh, junt amb una mica d'aigua perquè no sigui tan àcid i faria el mateix efecte perquè i ser àcid, si el prenguerem de manera directa, ens podria cremar l'esòfago, l'estómago... Sí, i a, a banda també eh, danya l'esmalt de les dents. Per tant, que abusar o menjar-lo directament no seria el més recomanable. Millor pues, mesclar-lo en una miqueta d'aigua, les gotetes de llima, estaria millor. La llima també... Bueno, L'àcid de la llima és antimicrobià, també, i ajuda també a, a, a desnaturalitzar la proteïna. Per tant, quan arriba, en el cas de, per exemple, el marisc, eh, bueno, un cru que es, uh -huh. que es menja, normalment se, se li tira unes gotetes, unes gotetes de, de llima. De llima. Sí, de llima. Ah. Pues precisament per això, perquè ajuda, com no està cuinat, la proteïna no està desnaturalitzada, llavors podria eh, dificultar la, la seva digestió. Llavors, afegint-li aquestes gotetes de llima, eh, ja es trenquen eh, la proteïna i la podem digerir millor i també eh, al ser antimicrobià pues ens preveu de, preveu de que ens puguem contaminar d'alguna bactèria. Molt interessant, mira, no ho desconeixia, però la veritat és que les ostres i n'hi ha molts de mariscos exacte. que es, que es En sempre en aquest bon xorritó de claro. llima. Tot té un per què. Tot té un per què, sí, Tot té un per què, si és que si els nostres en van passar ho feien era per alguna cosa, no per a, que, que, que quedés bé la combinació, no? no? Si és que a més si que quedés bé la combinació, sí, sí, sí. Que de, és bona per a la nostra exacte. salut. Per a edats... Per a totes les edats. Per a totes les edats, exacte, per a totes les edats, tant a xiquets com a adults i a i, i persones en, en una edat més avançada. Eh canviar-lo per algun altre tipus d'aliment en alguna dieta estricta se fa o no es fa? O és recomanable no, menjar és en reco... totes les dietes? Exacte, és recomanable en totes les dietes. Si a algú per, per algun... no li agrada el sabor de, de la taronja o no li agrada el sabor de la, del cítric perquè és molt, pues, molt àcid, doncs pues podrien eh, com el la principal característica és la vitamina C, pues doncs podria substituir per una altra fruita alta en vitamina C, com, com ja comentava la, la dona del principi. Pues el kiwi també presenta gran quantitat de vitamina C, també la fresa. Eh, i pues, llavors podríem substituir el, el, o la mandarina o la taronja per aquestes altres fruites i, i ja pues, estaríem també aportant eh, la vitamina C. Però el recomanable seria que tots els dies dintre les espècies de, de fruites obligatòries que hem de menjar poguem incloure un cítric. Exacte, ara que és temporada, pues, aprofitar i una de les peces eh, diàries pues, que sigui pues, una taronja o una mandarina. Mm -hmm. Una altra pregunta, una altra qüestió com és més recomanable? I crec que ja ho hem contestat abans, eh, en suc, eh, sencer, cuinar d'alguna manera, quan perd totes les seues virtuts, per exemple, una taronja? doncs pues sí, millor que millor eh, consumir la, la peça de fruita sencera, perquè, pel que diem, pel contingut de, de fibra, i, i també perquè eh, eh junt la fibra amb el sucre que, que comentàvem, pues, eh, retrasa la seva absorció, per tant, no, no ens perjudicaria tant. Eh, en, en suc, pues, si intentem fer més que, sui, més que suc exprimit eh, liquat, per exemple, pues, ja estaríem incluint eh, la fibra en el mateix suc. Eh, I bueno, en quant a que el fer-te un suc i no beu en el mateix moment perd les vitamines mm -hmm. que es sol comen, bueno, sol sí, dir, sí, sol dir, sí, sí. Pues això és un mite perquè ah, sí. sí. <laughs> es mantenen les vitamines es mantenen eh fins, bueno, ja estudis que fins a, a 12 hores per tant, que no tenim que tindre la temor de fer el suc i no veure'l en el mateix moment. O sigui que ara tinc una gran idea, o sigui que per la nit puc tisar-me a manit el suc de taronja Exacte. de mandarines en una jarra a la nevera o ara Exacte. en el fred que fa a les cases. <laughs> ho podem tisar ara i que se conserve. Exacte. Doncs pues tu no saps el que <laughs> m'acabes d'adelantar adelantar la vida, perquè tots els matins, ara que començarem a portar taronges i mandarines de l'hort, Uf, Clar. el tedio que me'n dóna, eh, treure i tindre que exprimir pues sí. i ràpidament, xiquets, va, alceu-vos-hi el, el que perd pot ser és més eh, a nivell visual, perquè es va separant la polpa de mm -hmm. l'aigua de que conté, però en quant a vitamines es mantenen fins a hasta 12 hores perfectament. El suc comercial, si, si optem per un suc natural en un alt contingut o bueno, un alt percentatge de, de la fruita, perquè molts sucs comercials pues, tenen un percentatge de fruita més baix i que no tinguin sucres afegits, pues, ahí sí que es mantindran eh, les vitamines fins a més llarg plaç perquè ja passen uns processos eh, en la indústria que, que fan que es mantinguin en mm -hmm. més llarg plaç el, en quant a, a, estos, a estos sucs o esta forma de, de prendre-lo en les nostres cases, mos aconselles eh, tirar-li una miqueta de sucre per endolçar, que ja de vegades que estan tirant les taronxes. <laughs> bueno, si, si ja portem una, una alimentació saludable i estem en un, en un pes adequat, vull dir que no tenim ninguna, ninguna dolència ni ninguna, ninguna pues, pues no podríem tirar-li un poc de sucre, que no, no passaria res per tirar-li una miqueta de sucre. Però una miqueta. Una miqueta. Sense passar-nos, no? Exacte. I el suc de llima, el recomanaries també? fer lo de manera casera. Sí, millor o... de manera casera, perquè sí que la, la llimona en, en comercial pues sí que porta quantitat de sucre més per a contrarrestar l'acides, no? Uh -huh. pues fer-lo de forma casera pues millor que millor i intentar reduir un poquet l'aport este de sucre que li afegim. Bueno, jo tinc un truc, jo li fiquem menta. I la veritat és que aquest estiu ah, pues ho hem aprofitat eh, i ho hem fet unes quantes, bastantes vegades, a casa Casa, i la veritat és que en la menta es rebaixa i ser àcid, això se que reposar, però ara ja me quedo tota tranquil·la, si pot estar 12 hores, doncs pues mira. Exacte, mira. <laughs> El deixem reposar Perfecte. 4 o 5 horetes mm -hmm. i després ja Molt comencem bé. a fer tota la barretxa final. Pues bueno, hem dit que per a xiquets, per a ancians, per a totes les edats, és bo per a perdre pes? n'incloeu en dietes de... per a mainar? Perquè moltíssimes vegades se diu pues per a desenjunar, eh, mira, si te prens un suc de llima durant una setmana, perdràs un quilo. O si vols aprimar, mira, en què canvies tres o quatre coses, però el suc per els matins, no sé. Si sí, sí, el, eh, el cítrics, bueno, o la taronja o la mandarina, sí que s'inclouen en dietes de pèrdua de pes, perquè bueno, tenen un alt, molt alt contingut en aigua, sobretot, molt baix, és molt baix en calories i aquesta quantitat de fibra fa que també ens sàcie més i controla una miqueta la fam durant tot el dia. Eh, per tant, sí que ajudaria a la pèrdua de pes perquè Pues, ja estaríem menjant una mandarina o una taronja en vez de menjar-nos pues, una altra cosa més perjudicial no? o, que, o més alta en, en calories. Sí que jo, bueno, jo us recomanaria eh, la pèrdua de pes consumir la pesa sencera pel que comentava de, de la fibra i la sacietat, no? que el beure el suc pot ser ens bevem el suc i ens beuríem un altre, un altre suc de cop pues, uh -huh. menjar-te la peça sencera eh, també te costa més no? menjar-te-la, entonces eh, te, te sacia més i ja te controla un poc la, la gana durant el dia. Uh -huh. eh, hores del dia recomanables per a consumir-lo? Pues indiferent, sí, eh, totes les hores del dia estaríem bé, perquè, bueno, com ja comentava, és una, una fruita molt versàtil que podem utilitzar en qualsevol moment i en qualsevol plat i elaboració. Per tant, que podem incluir-la en el moment que, que preferim. Eh, consum tope, podríem, podria aportar un consum excessiu de cítrics alguna cosa dolenta per a la nostra salut? No, cosa dolenta no, a lo, bueno, a lo millor en, en l'estómac bueno, al final tan, tan, tan consumir un aliment tan repeti, repetitivament, pues sí que provoca, pues, algo, no intolerància però a lo millor es pot sentar mal en la digestió o interferir en la, en la digestió però no, no, portaria no seria perjudicial. Eh, pot ser el, la llima més, pel que comentava de la seua acidesa en l'esmalt, el, el consumir-la molt freqüentment o consumir-la directament. Així que, bueno, en, en tot cas, tots són beneficis i de sobrepassar seria una cosa exagerada, Exacte. que no mal. O sigui, sí, exacte. No. <laughs> quan deixen ja d'estar consumibles? Jo penso que tots ho sabem. Clar, quan ja, bueno, ja també eh, en l'aspecte, no?, i també que és més es fan com més molla o més... ja perd les seues propietats organolèptiques o... i, bueno, a mesura que es va madurant, ja ha passat la sobremaduració, doncs pues, ja es perden les seues propietats. Així que tenim eh, a la nostra terra el privilegi de poder anar de l'arbre directament a la nostra casa? Com, quins consells de recomanació per a, per a mantindre els eh, a casa ens donaries? bueno, pues sempre mantindre'l en un lloc fresc. bueno, ara, com també la temperatura no és molt alta, pues es manté perfectament. I fora de la humitat, sobretot no, no, no guardar-les en bosses de plàstic o que generen humitat, perquè això podria afavorir que... bueno, Podria... que és... Es... No sí, no sé. que s'afegaren els fongs més Exacte. ràpid i se feren I... malbé ràpidament. I se feren més eh, malbé. Exacte, o sigui que les podem ara que veia bé el fresquet en, pues, una, en la galeria, una zona Exacte. exterior que no ens doni, que potser pues, no, no estarà a casa en calefacció des de casa Exacte. sinó en un lloc, en un lloc fresc. fresc i com tota la vida en els basquets ficats i t'aguanten una montona de temps sí, sí, sí. i quan ja vagi cap a baix en la temporada no? pues a la nevera, Exacte. al caixó de baix tot ple de taronges bon. sí, Ai, sí. se poden congelar les taronges? Doncs pues també les podríem congelar Exacte, la, la peça sencera o ja millor congelar-les en pelada mm -hmm. i bueno, si la podem eh, afegir, o sea, introduir al buit, sí. pues millor, perquè així es manté més les, totes les propietats. És es que com m'he descobert un món nou en la, congelació. la congelació. <laughs> Clara, moltíssimes gràcies una Molt setmana més per estar amb nosaltres i aportar-nos sempre totes aquestes qüestions tan interessants per a millorar la nostra salut. Gràcies, fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve. Acomiadem a Clara i tanquem així el nostre espai d'alimentació saludable de la Cooperativa Consum. A dar paso a nuestra sección con Rubén Faura, ese repaso de la actualidad de las noticias, siempre con una sonrisa. Rubén, muy buenos días. ¿Qué tal, Minerva? Buenos días, ¿cómo estáis? Pues aquí estamos, y tú parece que estás encerrado en un pues cubículo bien. estrecho. <laughs> sí, aquí estoy, aquí estoy en, en mi casa de Albacete, que está es, también aguardillada pero bueno, mejor que la de Madrid, un poco más Sí, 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 por eso, por eso, era por si estabas en algún sitio estrecho. <laughs> No no oye y habéis cambiado de plato el plato es más moderno no ¿Más... hombre es un super plato es que hacía un montón de tiempo has estado con tantísimo trabajo tantísima faena que en dos meses no hemos claro. podido conectar hemos mira Pero mira qué, qué que chulo, plato nuevo que tenemos cuando vengas a Castellón al bautizo de la primera criatura te espero <laughs> pues sí joder qué chulo pues nada, estamos aquí todos de euforia hoy, ¿eh? es un día de euforia. Ya podrían haber copiado un poco a Arabia Saudí. No sé si viste que Arabia Saudí, eh, cuando como ganó Argentina, creo que fue el martes, pues ayer miércoles, eh, el, el, el emir, el rey y la familia real que manda allí, decretaron día de fiesta. Ayer fue día festivo en Arabia Saudí, por ganar el partido de Argentina. ¿Qué te parece, Minerva? Pues me parece estupendo. Pues aquí en España nos podrían haber dado claro. siete festivos más, por los siete goles a uno por gol. Exactamente, ya nos pueden haber dado a un poco de, de, de festividad Pero no, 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 o sea, no, copiamos las cosas en balas Bueno, no las copiamos la mar. Con qué me quieres sorprender De la actualidad bueno, Porque pues ya este te digo que fuera. es tenemos, tenemos material de sobra Pero la, la noticia que quiero que encabece en Mi sección de hoy Que que, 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 capitané, que, que con, con la que haga, haga, haga eco Esta sección es el nuevo trabajo digital que ha llegado a Brasil, el cual no es otro que inspectoras de fidelidad. Increíble, como en las películas. Me parece una, una maravilla. Eh, una nueva profesión online está haciendo noticia en Brasil. Eh, atractivas mujeres intentan seducir a los maridos de sus clientas para luego aportar pruebas de su inofidelidad. Las inspectoras de fidelidad brasileñas se han hecho muy populares en redes sociales como TikTok e Instagram. Suelen ser mujeres jóvenes y atractivas que cobran entre 4 y 30 dólares por hora para poner a prueba la fidelidad de los hombres o sus esposas o novias y luego proporcionar pruebas a sus clientes. ¿Qué te parece, Minerva? Pues que el mundo está fatal, o sea, esto es deprimente. O sea, con lo bonito que es que alguien te halague, te ría las gracias. Claro, y, claro. Aunque solamente sea para eso. Ahora vas a tener que estar con el ojo a visor con miedo, como diciendo... ¿Me ha dicho qué guapo estoy esta mañana? Hmm. ¿La habrá <laughs> contratado mi marido para que me haga de inspector de videovigilancia de infidelidad? Claro, y, pero y, el problema que viene aquí es eh, eh, a qué punto puede llegar cada persona a considerar que es infiel o que está coqueteando. Justamente lo que tú dices. Ahí me dicen muchas veces ¡Ay, Rubén, qué gracioso! ¡Qué video gracioso! Y yo, yo soy muy magente, yo contesto siempre como ¡Muchas gracias! O, ah, no, no, no! No puedes contestar eso. Digo, no, no sé, depende hasta qué punto. Porque habrá personas que consideren eh, celos o, o infidelidad, cosas que a lo mejor Para nosotros para simplemente son Educación Rub, Exacto, es que eso te iba a decir, Rubén, es que hay gente que está fatal O sea, hay gente que está sí, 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 fatal la... de, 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 de muy fatal, eh El mercado, yo siempre lo digo en, en mis espectáculos Que la gente que tiene pareja, que aguante Y que se haga, que se haga fuerte Porque el mercado está muy malito, eh Mira, El mercado está muy malito yo, yo veo la tele Y cada vez que veo la tele digo, buf ¡Puf, puf! Menos, menos mal, mal, menos mal, porque está la cosa muy malita, ¿eh? O sea, yo veo Fair Days y, sí, sí, y digo, madre sí, mía, madre mía. Dios nos pille confesados. Sí, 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 o sea, ¡puf, puf, puf! <laughs> Además, siempre en mis shows intento incluso emparejar a gente porque, ya te digo, está la cosa muy malita, muy malita. Pues encima para pa pa ir con más, más presión aún. Claro, exactamente. Encima de echas pareja, y ya no sabes hasta, hasta qué punto puedes ser educado con otras personas. Pero bueno, esto, esto es el, el futuro, estas son las nuevas tecnologías y esto es lo que, es lo que, lo que aspirábamos nosotros. Claro. Sí, sí. Si Pero... no, yo aspiro a entrar un día aquí a, a, al trabajo con un pater como un suelo más que el día que compro su Twitter o Instagram o lo que sea. Ese, ese chaval, es, ese hombre es. Eh... Literalmente el archivillano de nuestro. nuestra. nuestra era. O sea, estoy convencido que, que es como el malo James Bond. Eh, el malo que, que tiene James Bond en todas las películas. El nuestro es Elon Musk. Sí, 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 sí. O sea, cada vez estoy más convencido. Mira, hablando de, de Elon Musk, eh, no sé si sabes que tuvo una hija a la cual le puso de nombre eh, X A F, Beta. O sea, el, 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 el signo de beta. X palito, palito. Así le pusieron a su última hija. Que significaba como. Cada, cada, cada letra, cada fonema significaba una cosa. Pero vamos, que te digo, excéntrico, excéntrico, pues tampoco es mucho nuestro Lord Max, nada, es una persona normal. Eso que lo, que lo haga aquí en Albacete, a ver, que le ponga a su hija sin Albacete, a ver qué le pasa. El del registro ya te digo yo que no le deja. ¿Cuánto te apuestas? <laughs> no, no, lo que quieras. De hecho, mira, no sé si viste hace, hace poco también otra noticia, ya bien traída además. Eh, en, en el País Vasco, hace como dos semanas. Eh, Anularon el nombre de una chica que le iban a poner que se llamaba Asia. Eh, le quisieron poner Asia y por lo visto en Euskera es que hay un tipo de, de sinónimo que, es, que significa semen. Entonces no dejaron poner el nombre. Esto además fue hace como dos semanas en el País sí, Vasco. Sí, sí. Que yo, lo, leí, lo comentamos yo que me... en redacción. Ah, sí, claro. Yo sí, lo creo sí. que pensé. Por eso, y el del registro dice que no y es que no, pero tiempos claro. A. Eh, el María te lo tenían que poner delante de cualquier nombre. Y, es, es verdad, es verdad, es verdad, exactamente. Es verdad. ¿sabes? Y han habido reclamaciones de nombres que no, que no se pueden poner. O sea. Pero bueno, en Estados Unidos creo que es un valetudo eh, que puedes poner no, no, oso a totalmente. tu hijo, montaña y. Correcto, yo yo pero yo realmente, si fueran lo, los padres de, de, de Asia, o como se llama ahora. Yo lo, lo que me daría miedo es que le tocara a lo mejor en clase a alguien con tan mala persona como yo. Eh, mí, eh, yo estoy haciendo un dictado en una, en una pizarra y me dicen, ¿cómo te vas? hace ah, digo, sí. hacía, apellido, caca. Y se, y se queda con hacía caca hasta la universidad. O sea, lo tengo más claro. ¿no? O sea, en mi clase se queda con hacía caca hasta la universidad. A raíz de esto estoy buscando, eh, porque en España hay unas ciertas predicciones, con razón, gracias a Dios. Y, por ejemplo, no puedes poner nombres eh, ni de frutas ni de marcas. En España está prohibido poner nombres de frutas y de marcas. Que yo pensaba, digo, a ver, Adidas-Faura. Pues no le vas a poner Adidas a tu chiquilla, evidentemente. Ahora, ¿te pagan 100 millones Adidas? Pues tampoco está tan… A, Pero eh, es Adidas que tendrías que ser Messi. Eso también es verdad. Pero a mí ya Adidas a comer no me suena tan mal con 100 millones en el banco. Fíjate lo que te digo, ya no me suena tan ya, mal. No. Ya como digo, mira, oye, al final tiene, tiene un poquito de pero eh, yo entiendo que hayan puesto prohibiciones Minerva porque en, en países como por ejemplo países eh, de Latinoamérica hay nombres que son especiales hay un nombre hay una persona en Colombia que le puso a su hijo Walt Disney de Jesús que yo creo que el padre se llamaba Jesús y dijo voy a asegurar que este es mi Walt Disney por si hay más para que no se me confunda entonces Walt Disney de Jesús hay otro nombre en Chile que se llama Shakespeare, Mozart, Armstrong. Que yo creo que los padres aquí dijeron: Oye, mi hijo tiene que ser famoso, tiene que ser un triunfador. No sé aún de qué campo exactamente, pues junto todos: teatro, música, ciclismo, pues algo tiene que triunfar el chiquillo. Pero mi favorito, sin lugar a dudas, es un colombiano que se llama Nicolás Rey Pollador. Apellidos: Rey Follador, apellidos. Ese chaval tiene la vida resuelta, o sea, Nicolás, lo podéis buscar, es 100% real, tú imagínate a este, a este hombre en la consulta del médico, rey follador, aquí, pa'lante, venga, vamos, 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 pues ya, claro, ya, ya, entras amigo con, con otra actitud, o, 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 o lo que sea, o sea, imagínate, pero es que son apellidos, o sea, no puedo entender, son apellidos reales, que también digo, qué experiencia el hombre, Minerva, no le hubieran puesto Julio Iglesias y se ahorraba tiempo, se ahorraba mucho tiempo. Ya, pero y, eh, y claro, mucho. en otros países no significa lo mismo. No tienen esas mismas adaptaciones, Quizás la tela. Imagino, apoyador, imag claro. claro No tiene lo mismo que aquí. Exactamente, exactamente. Pero bueno, que, pues, que, que se venga para acá. Que se venga para acá. <laughs> porque el chaval le, le va a ir bien. A ese hombre le va a ir bien. Y luego hay un chileno que se llama. Este es el bonus track. Un chileno que se llama James Bond007 Carrión Vargas. <laughs> le ha faltado la licencia <laughs> para matar. Claro, que, que, que tú dirás, que la gente dirá 007 serán números. No, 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 en letras, en letras. 007. O sea, como tenga que hacer un examen y sea por tiempo, va a decir, a ver, 20 minutos, eh, eh, Carrión, perdona. No, no le da tiempo, no le da tiempo, lógicamente. Nuestro, por ejemplo, James Bond 007. <risa> Madre <risa> mía, <risa> qué locura. ¿Cómo está el mundo? ¿Cómo está el mundo? Y luego, otra noticia, que es triste. Lo que pasa es que yo intento sacarle la comicidad, que tiene mucha, pero que puede servir como, como advertencia. No sé si, si lo aquí a comentar, porque me suena que creo que lo comentamos aquí, pero bueno. Un granjero sudafricano llamado eh, Marius Els. Es que, es que vamos a ver. Adoptó un hipopótamo cuando era pequeñico. Y el hipopótamo creció. Y a los seis años de crecer. Por lo que te puedes imaginar, minero, más o menos, me imagino. ¿Se lo comió? Lo despedazó en el río. Bañándose. Consejo. Sí, <laughs> consejo: no adoptéis a un hipopótamo porque es el animal más peligroso del mundo. Y esto es real. Va a ser más gentes, pero son muy peligrosos. Entonces, que ya tenemos una era todos, que ya ha pasado un tiempo, que esto no es Egipto hace eh, 3.000 años. llevar un hipopótamo a casa. ideaca, de acá y de acá, pues no es. Pues no, pues no, no es. pinta bien. <laughs> que se lo Entonces, cuenten pues, a Marius te Se conoce que, que el sector regular, el sector regular, el hipopótamo y, claro, al final, evidentemente, la cabra tira al monte y el hipopótamo al río, un poco. Así que desde aquí, gente que nos esté escuchando, tanto de Castellón como de toda la provincia, toda la comunidad valenciana o, o toda España, no adoptéis un hipopótamo. Y menos los dejéis luego abandonados en cualquier río. ¿Te imaginas el manzano? Claro, claro, claro. Exactamente, exactamente. No, por supuesto, por supuesto. Que luego crecen y no, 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 no. O sea, desde el principio, no adoptarlo y ya está. Es verdad. A ver, que tendría otra noticia por aquí. Ah, sí, aquí está. Eh, un fan de las antigüedades ha decorado su hogar en Vietnam con 10.000 platos de porcelana. Yo ya creo que el... O sea, eh, el aburrimiento eh, hay, hay en sitios de los que es extremo y Vietnam debe ser un, un precioso paraje, pero para decorar tu casa con 10.000 platos solo el tiempo que te ha llevado, busca tu hobby. Pero 10.000 platos de cerámica que entiendo que serán además rollo elegidos, ¿no? No, no, sí, sí, claro. claro, claro. 10.000 platos este, de Ikea. Este, el, <laughs> ¿Por qué no, no, lo no este señor se dedicaba a ir, eh, el, el, al principio los coleccionaba en plan para luego revenderlos más caros. Pero se dio cuenta que como que la gente no pagaba lo que él creía que merecía. No, no, los quiero conmigo para que no se malvendan. Dice, pues lo, los hago para decorar mi casa. Pero claro, se dio cuenta que eran 10.000. Dice, madre mía, pues eh, se me ha ido un poco la pelota. Y 10.000 platos de porcelana, Minerva. Les digo, eh, ¿por, ¿por qué no le dio por, por la repostería? <laughs> pues sí, pero lo más fastidiado de todo eso es... Ves y limpia. Quítales el polvo a los dientes. Bueno, acuérdate, es que imagínate el polvo para pasar el paño ahí. Bueno, eh, ahí va a tener que contratar a la gente también. Se le Tienes que dedicar lo, tu lo vida vas. entera a los platos de porcelana. Se han equivocado en el titular. Es verdad, es verdad, es verdad. llevas Una llevas, vida, va, vida no abnegada no. a la porcelana, lo estoy viendo. <laughs> Chum pues sí, a... <laughs> no dedica su vida a Dios, lo dedica a la gran obra de la porcelana. Pues en Vietnam puedes encontrar esta, esta maravillosa vivienda. Ponen la dirección si te descuidas para ir a visitarla. Igual, <laughs> Igual está el hombre pensando en cobrar entrada, eh. Oye, que se haga un, un libro seguro, Guinness seguro. de los récords que seguro que gana. No creo que haya nadie con pues sí. 10.000 mil una. No, no, no lo creo yo tampoco. Ni con 1.000. De hecho, yo creo que va a ganar un tiempo, va a estar un tiempo ganando. Yo creo que va a ser difícil que se le iguale. Bueno, aunque no, no voy a hablar muy alto porque, como hemos he hablado, está la cosa en el mercado muy malito, mirelo. Así que... Pues nada, te cuento un poco, si quieres, mi libro de lo que me viene este fin de semana. Claro que sí, ¿qué estás haciendo ahora? ¿Dónde te tenemos liado? Pues estamos... Eh, esta semana estoy un poco más liberado, gracias a Dios. Hasta el fin de semana no tengo nada, pero ya... Sábado y domingo estoy en Teatro Luchana, como siempre, allí con mis obras de teatro recién casados e estereotipos. El día 6 de diciembre eh, empieza otra vez la temporada con el Club de la Comedia en Madrid, estaré el 6, el 11 y el 30 de diciembre. Están esas tres fechas ahí en el Club de la Comedia, en el Teatro Príncipe de Gran Vía, en Madrid. Y bueno, pues en diciembre tenemos mucha, mucha faena, gracias a Dios, porque es un mes así que, que la gente quiere reírse y la gente va a Madrid a ver las lucecitas y ya de paso se ríe. Así que estaré todos los fines de semana, ya te digo, sábados y domingos en el Teatro Luchana. Y luego, aparte, pues días sueltos, como hay puentes y demás, pues lo, que me sigan por redes sociales, ahí Rubén Faura, no hay pérdida, y allí lo podrán ver más detalladamente. Pero vamos, los fines de semana, sábados y domingos, como siempre, en la residencia de Teatro Luchana, ahí 100%. Oye, pues eh, muchísimas gracias, Rubén, por tenerte no, una no, vez más vosotros. con nosotros, por ponerle una sonrisa a la actualidad. Y no nos hemos planteado aún hacer porra, porque yo soy un poco antimundial. Pero bueno, después de los siete goles de España. <laughs> que no me, me quiero ilusionar, ¿qué no apuestas? me quiero ilusionar. No me quiero ilusionar que luego lo pasó muy mal, mi herva, luego lo pasó muy mal, porque yo soy muy futbolero. y… Pero, a ver, es verdad que yo era muy crítico de Luis Enrique, muy, muy crítico. Pero me está sorprendiendo para bien porque el tío parece ser el que sabe lo que hace. Y me ilusiona porque no ha llevado una selección, ha llevado un equipo. Entonces, esto está muy bien. Tiene, tiene un equipo real, un equipo formado, que le ves ahí sus cosas, sus, que tiene, tiene un poco de idea. Lo que pasa es que, por ejemplo, me da miedo. Eh, te toca un Francia, un Brasil, y la cosa está complicada. Sobre todo estos dos. El resto de equipos se puede luchar de tú a tú. Inglaterra, quizás también un poco, pero Francia y Brasil parece que van un poquito con una marcha o con un, un escalón por encima. No obstante. Creo que podemos luchar con quien sea. Que como dice el anuncio de cerveza Victoria, que si no lo habéis visto, recomiendo que lo veáis, que está muy chulo, que se acabó el, como el anuncio del Mundial, cerveza Victoria, eh, que vengan, que vengan. Eso es el lema un poco del anuncio, que vengan. Pues claro que sí. Bueno, pues suerte para todos los futboleros y Muchas nos gracias. vemos. Nos vemos muy pronto, que ah, va muy bien futboleros este fin también, y yo también soy futbolero. <laughs> por eso, por eso. <laughs> Nos despedimos de Rubén. Muchísimas gracias por haber estado una vez más con nosotros. nosotros adiós, siempre poniendo esta sonrisa a la actualidad. Y de actualidad continuamos hablando porque vamos a conectar en estos momentos con el pleno que se está celebrando en el Ayuntamiento de Castellón, sesión ordinaria correspondiente al mes de noviembre. El debate, pasamos a votación y posterior explicación de voto del señor Ferrer. Vale, y a todos. ¿Votos a favor del punto número 11, la aprobación…, perdón, 17, de la aprobación de obligaciones 6 barra 2022? ¿A favor el Gobierno? ¿En contra? ¿Votos en contra? ¿Ninguno? ¿Abstenciones? El Grupo Municipal Popular, Ciudadanos, Vox y la concejala no ascrita Perfecto. El 11. Ahora el 18. Que es la, eh, el reconocimiento extrajudicial de obligaciones indebidas 7-2022. ¿Votos a favor? El Gobierno. ¿En contra? Ninguno. ¿Abstención? El Grupo Municipal Popular, Ciudadanos, Vox y la concejala no ha Y ahora sí que, para explicación de voto de los dos puntos, el señor Ferrer, por tres minutos máximo, como siempre. Muchas gracias, señora alcaldesa. Reitero los saludos. Y la verdad, siempre da algo de vergüenza volver a salir aquí para volver a decir lo mismo. Y entonces lo hacemos más por obligación que por convicción, casi. Nos hemos abstenido por la razón que siempre hemos argumentado. No podemos oponernos a que este ayuntamiento no pague lo que debe, pero sí, no podemos ser cómplices de esa mala praxis. Estamos otra vez ante pagos con informes desfavorables de la propia intervención municipal y entendemos sí, que existen algunos casos en que no haya sido posible renovar esos contratos, pero seguimos incluyendo pleno tras plenos REX en cantidades que podrían haber seguido el trámite administrativo adecuado. Sinceramente, siguen incumpliendo su palabra y de verdad que lo sentimos. Muchas gracias. Gracias, señor Ferrer. Ahora pasamos al punto número 19, señora secretaria. Es la propuesta de aprobación de la rectificación del inventario de patrimonio municipal comprendido el, el del 1 de enero al 31 de diciembre de 2021. Hay una propuesta de la concejala de patrimonio y ermitas y también por la comisión plenaria en relación con la rectificación del inventario correspondiente al ejercicio 2021. Se ha emitido informe por el negociado de, de patrimonio y se ha preparado la actualización de la documentación. También se hace constar que se ha realizado por parte de la empresa encargada de mantenimiento de la aplicación de gestión del inventario, labores de revisión y comprobación del mismo, y con todo eso se arroja una diferencia. Por todo ello, se propone aprobar la rectificación del inventario del patrimonio municipal de este ayuntamiento de 1 de enero a 31 de diciembre de 2021, según el detalle que figura en la propuesta de acuerdo y asciende a un total de 342.197.173 euros con 71 céntimos. Los epígrafes son los, los establecidos en el reglamento de bienes del 1 al séptimo, y las variaciones más importantes han sido, como suele ocurrir, en el epígrafe de bienes inmuebles y luego también en el epígrafe de muebles de carácter histórico artístico y de considerar valor, porque se ha hecho una revisión de todo el inventario que había de bienes artísticos, cuadros, esculturas y demás, en lo que es un poco lo más significativo. Y bueno, y luego remitir esta documentación y el, y el inventario, como establece la ley, tanto a la Dirección General de Administración Local de la Consellería de Presidencia como a la subdelegación de Gobierno. No obstante, el pleno Acordará. ¿Votos a favor del punto número 19? La totalidad. Ahora pasamos al despacho extraordinario. ¿Votos a favor de la urgencia del despacho extraordinario? Todos. Y primera iniciativa del despacho extraordinario. Señora secretaria. Es una moción suscrita por el grupo municipal popular para que el Ayuntamiento de Castellón active una revisión de las ordenanzas fiscales con vista a rebajar la fiscalidad municipal a los castellonenses en el año 2023 y propone instar al órgano competente a convocar el grupo de trabajo de las ordenanzas fiscales de manera inmediata sí y sin más demora para poder aprobar una rebaja de la fiscalidad de la ciudad de Castellón a la mayor brevedad posible de manera que se puedan cumplir los plazos legales y administrativos para que las resoluciones puedan entrar en vigor a 1 de enero de 2023, proponiendo para todo ello los medios que alcance por parte del Gobierno municipal. Según instar también al órgano competente a estudiar y aprobar una propuesta de rebaja fiscal de 10,1 millones, millones de euros que propone el Partido Popular para el año 2023 y que ya presentó formalmente el 21 de febrero de 2022 a la Concejalía de Hacienda del Ayuntamiento por la misma vía que le fue requerido y que se acompaña como anexo 1 y 2 a esta propuesta de acuerdo. Y tercero y último, instalar al órgano competente que, aprovechando la convocatoria y reunión del Grupo de Trabajo de Ordenanzas Fiscales, estudie y analice la propuesta relativa a la modificación de la Ordenanza Fiscal Reguladora del Impuesto sobre el Incremento de Valor de los Terrenos de Naturaleza Urbana, conocida también como el Impuesto de plusvalías, remitida por la Asociación Provincial de Empresas de la Construcción de Castellón, que también se acompaña como, propuesta, como anexo a esta propuesta de acuerdo. No obstante, el Pleno acordará. Para la presentación de la iniciativa, la señora Carrasco. Alcaldesa, compañeros de corporación, medios de comunicación, vecinos y vecinas de nuestra ciudad, muy buenos días, muy buenas tardes ya a todos. Hoy lo que el Partido Popular trae a este Pleno es la petición o la propuesta de una rebaja progresiva de impuestos, una rebaja fiscal para todos los castellonenses para el año 2023 que proponemos que sea de 10 millones de euros proponemos que ya que ustedes no son capaces de cumplir lo que prometen y ya que ustedes lo recaudan pero después no lo ejecutan el dinero donde mejor está en estos momentos de dificultades es en el bolsillo de los castellonenses por tanto proponemos que esos 10 millones de euros estén circulando en la economía local para reactivar el consumo porque se ha demostrado que donde se bajan los impuestos crece la economía y se generan puestos de trabajo que es lo que necesita en estos momentos nuestra ciudad con las tasas de paro elevadas de las que ha hablado mi compañero Juan Carlos Redondo. Por tanto, esa es nuestra propuesta. ¿Y por qué ahora? Pues la proponemos ahora porque entendemos que vivimos en un momento de extraordinaria dificultad, porque hacía décadas que las familias de Castellón no atravesaban tantos problemas para llegar a fin de mes, para llenar la nevera, para pagar las facturas de energía, para llenar el depósito de gasolina. Para poder comprar material escolar, para poder salir a cenar, comprar ropa o para pagar la hipoteca. Estamos todavía arrastrando los coletazos de la pandemia, ahora se suman los efectos de la crisis económica y también los de la guerra de Ucrania. Y, por supuesto, tenemos un gobierno nacional, un gobierno de Pedro Sánchez, que por desgracia está más centrado en salvar los muebles esos que están cambiando en estos momentos y en seguir en su sillón que en resolver los problemas de los castellonenses y por supuesto de los españoles. Miren, Mientras el señor Sánchez habla y reforma la sedición, que para eso se ha dado mucha prisa para contentar a sus socios de Esquerra Republicana de Cataluña, o reforma también la malversación para indultar a Griñán, no baja ni un solo euro la factura de la luz, sino que no hace más que subir. Mientras el señor Sánchez está intentando apagar el fuego de su Gobierno con la ley del sí, el sí que está dejando a los violadores en la calle no está ayudando a que los ciudadanos y los castellonenses llenen el carro de la compra, mientras el señor Sánchez está pactando con Mildu la expulsión, la infame expulsión de la Guardia Civil de Navarra. En esta ciudad no tenemos solución para el azulejo. Lo vimos ayer, ayer mismo que el señor Sánchez estuvo aquí en Castellón acompañados de varios de sus ministros y excepto una foto y muchas promesas no les ofreció nada nuevo bajo el sol al sector azulejero que tiene 9.000 personas en ERTE. De esos 2.300 son de nuestra ciudad. Son personas que van a perder su puesto de trabajo que tanto necesitan para poder pagar sus facturas, llenar, llegar a fin de mes y en muchos casos mantener a su familia. Ni una sola medida ni ni una sola propuesta nueva. Así que desde el Partido Popular pensamos que no se puede ni se debe mirar hacia otro lado y que los gobiernos están para aportar soluciones reales a los problemas reales que en estos momentos tienen los castellonenses y que son muchos. Y ya sabemos como como digo que el gobierno de España está haciendo muy poco para ayudar a los castellonenses más allá de la propaganda. No hemos salido más fuertes, y sino que se lo digan a las personas que tienen que acudir al banco de alimentos para comer o a las colas del hambre esas que también tenemos en cuatro cantones, ni se ha baratado, como digo el resto de la luz, ni se ha bajado el IVA de los productos básicos como pedía el Partido Popular, sino que es más bien todo lo contrario. Los precios de los alimentos subieron un 15,6% en el mes de octubre, un récord histórico. ¿Y qué está haciendo el Ayuntamiento de Castellón? Nada. La nada por respuesta, porque ustedes no han sido capaces de adoptar ni una sola medida de calado desde que estalló esta crisis para ayudar a las familias castellonenses. Al contrario, lo que han hecho ustedes es ponerle más palos en las ruedas, porque desde el 1 de enero ustedes instalaron el sistema de videocámaras llevan 65.000 multas que pagan los vecinos de Castellón con dificultades también. Desde que instalaron los radares en octubre llevamos 6.000 multas que pagan los vecinos de Castellón con dificultades también. Y este es el motivo que ustedes no han hecho nada por el que el Partido Popular trae esta iniciativa al Pleno en la que pretendemos una rebaja de los impuestos de 10 millones de euros. Queremos una rebaja del IVA para las familias castellonenses. Queremos también congelar la, su subida de la tasa de vehículos. Queremos ayudar a las pymes y a los autónomos con la exención de la tasa de ocupación de vía pública. Queremos que se instalen nuevas empresas en Castellón con la bonificación del ICIO, del IAE y también del VICE. Queremos, en definitiva, a ayudar a las familias castellonenses. Así que yo lo que les propongo es que ustedes tengan sensibilidad, empatía y sentido de ciudad. Estamos dispuestos a negociar, pero para eso previamente nos tienen que escuchar, cosa que no han hecho hasta ahora. Gracias, señora Carrasco, la concejala no ha escrita. Señor Ferrer, para debate. Seguramente habrá sido las obras que han tocado alguna cosa. Vamos a ver si hubiera alguna cuestión de emergencias y si no, seguramente son las obras. Señor Ferrer. Muchas gracias, señora alcaldesa. Y reitero los saludos. Buenos días de nuevo a todos. Siempre hemos manifestado que, teniendo cierto margen de potestad regulatoria, consideramos que sería muy positivo y moralmente justo proceder a modificar algunos de los índices de cálculo de la cuota líquida de tributos, tal como son el de bienes inmuebles, el de actividades económicas o el de vehículos de tracción mecánica. Y debiéramos tener en cuenta varios elementos. Los impuestos se cobran en el mismo ejercicio en curso, lo que hace imposible prever la situación en que se encontrarán las familias castelloneses. A la hora del devengo de los mismos. Estamos, pues, ante una situación extraordinaria respecto de la inflación, cuya permanencia en el tiempo no podemos determinar, aunque sí eh, prever. Podría argumentarse que no sería aceptable, por tanto, que la reducción en la imposición tributaria, que tiene como objeto paliar los efectos de la inflación, se produjese de una manera indefinida. Podría entenderse, por tanto, que en principio sería aplicable, pues, para este año 2023 pudiendo volver a recuperar el valor de los tipos y coeficientes que se vieran modificados en el siguiente año, en 2024. Pero vemos que este planteamiento es erróneo. No se trata solo de paliar los efectos de la dependencia energética o de la inflación, objetivos coyunturales. El objetivo principal debe ser aligerar la gran carga fiscal que padecen todos nuestros vecinos y devolver a sus bolsillos el dinero necesario para fomentar el consumo, generar riqueza y empleo. Como siempre hemos dicho, no solo hablamos de inflación, ya que con una tasa interanual del 10,4 absolutamente es boca demoledora para la economía, tanto de las familias como de las empresas, desgraciadamente esta situación no es coyuntural, sino que se ha convertido en un problema estructural confirmado en el dato de la variación interanual del, de la inflación subyacente en el 6,4, la más alta desde 1993. Debemos tener muchos otros factores a tener en cuenta, que es el fuerte incremento del gasto por hogar para afrontar esos recibos de suministros de electricidad, gas o gasoil, la ralentización de la economía que implicará inevitablemente la pérdida de empleo de una parte de la población. Los salarios no tienen posibilidad de adaptarse a ese brutal incremento del IPC con la consiguiente pérdida de capacidad adquisitiva. La creación de unas nuevas figuras impositivas y el aumento de las ya existentes por parte del Gobierno de España que nada no ayudan a la población. Y otro factor de preocupación es el incremento de esos tipos de interés. Los tipos de interés que ha aplicado el Banco Central Europeo de 0,75% y haciendo que alcanzasen el 1,25% o hasta un incremento del 2% en algunas hipotecas. Y más preocupante todavía, que ese Banco Central Europeo ha anunciado que seguirá incrementándolos en un futuro. Por último, todo hace pensar que los nuevos impuestos a la banca también repercutirán al final sobre el cliente. ¿Necesitamos algo más para ser conscientes de que llevamos, debemos ayudar a nuestros vecinos a llegar a fin de mes? ¿O escucharemos tal vez la disculpa de que hay que pagar los gastos de este ayuntamiento? Digo disculpa porque es evidentemente que podrían suprimirse muchos gastos superfluos los destinados a objetivos ideológicos y partidistas, sobre todo, ya que estamos aquí porque hemos sido elegidos para ayudar a quienes nos han votado. Aquí está representada toda la población y todos debemos ayudar a quienes han puesto en nuestras manos la labor de mejorar sus vidas. Nosotros, conscientes de esta obligación y, y del mandato popular, adelantamos que votaremos sí a esta moción. Muchísimas gracias. Gracias, señor Ferrer. Por parte de Ciudadanos, el señor Ventura, cuando quiera. Reiteramos saludos. Hoy el Partido Popular trae una moción en la que ya adelanto que mi grupo votará a favor, porque Ciudadanos siempre está con la bajada de impuestos y las rebajas fiscales creemos que esta es una buena oportunidad para premiar la resiliencia de los castellonenses que llevan más de dos años soportando la crisis socioeconómica derivada de la pandemia con una inflación sin precedentes que ha disparado los precios de los productos básicos a límites de que muchas familias no pueden soportar incluso las rentas medias han pasado a ser bajas por tanto las administraciones Debemos ayudar con las herramientas que tenemos y garantías de ley para desahogar las cargas familiares. Entendemos que están eh, por llegar meses difíciles y debemos aportar nuestro granito de arena. A nivel nacional, hay 13 millones de personas en riesgo de exclusión social. Aparte de ellas, lamentablemente, hay casi 6 millones de personas que trabajando no llegan a final de mes. Esto es un dato muy, muy triste. Si a nivel nacional no se toman medidas adecuadas, ¿Por qué no hacerlo a nivel municipal? Ya que es la administración más cercana a la ciudadanía. En este caso, somos afortunados. Cumplamos con esta exigencia que la ciudadanía nos exige. Yo siempre he dicho retiradas ocasiones que es el arte de intentar mejorar la vida de los ciudadanos. Hagámoslo, que es nuestro deber. Estamos aquí para servir y para ayudar. Y esto es una realidad. Muchísimas gracias. Gracias, señor Ventura. Por parte del Gobierno, la señora Barabás. Gracias. Reitero mis saludos. Eh, el Partido Popular vuelve a mentir y vuelve a manipular la ciudadanía. La, el señor Redondo, en su an anterior intervención, decía eh, que solo hemos ejecutado el 22% del presupuesto eh, de 2022. Siguen mintiendo y siguen manipulando a la ciudadanía. Eh, señor Redondo, usted hablaba de grado de ejecución de todo el presupuesto cuando usted debería de saber a estas alturas que el 78% de, del presupuesto ya o bien está gastado o bien comprometido también quiero recordarle a la señora Carasco que el Partido Popular fue eh, Asnar el quien transfirió las competencias eh, de tráfico a la policía foral de Navarra bueno eh, Comienzo mi intervención. La portavoz del Partido Popular en el Ayuntamiento de Castellón, Begoña Carrasco, anunciaba eh, que su grupo ha registrado una, una iniciativa plenaria en forma de moción con la que esperaba recabar el voto de todos los grupos políticos para aprobar una rebaja de 10,1 millones de euros en impuestos a los castelloneses, porque según ella es posible y hay margen para hacerlo. La señora Carrasco acaba de subir a este atril y parece que es la contradicción absoluta. Acaba de hablar de una bajada progresiva de los impuestos. A ver si se decide usted si es una bajada progresiva o se acoge a la propuesta que nos ha hecho en cuanto a las ordenanzas fiscales. Es el 0,10, el 10%, el 0,25. ¿En qué quedamos? Porque la progresividad no es eso. En la misma moción del Partido Popular nos acosa de, haber, de no haber convocado el grupo de trabajo de las ordenanzas fiscales. Es que el espíritu de, la, de ese grupo de trabajo es justo lo que significa su, su nombre, grupo de trabajo y de consenso, cosa que al Partido Popular no le interesa. Ha sido el primer partido... En desmarcarse de este grupo, sacando rédito político de su propuesta. Ha sido lanzarla para su estudio y acto seguido la foto, un fotoreportaje con sus ruedas de prensa oportunas, por supuesto, presentando a viento y siniestro su plan de rebajas fiscales. De hecho, en la rueda de prensa del, 2000, del 12 de abril, la señora Carasco hablaba de acabar con el infierno fiscal. Señora Carasco. Aquí los expertos en infiernos fiscales son los partidos populares, es el Partido Popular. Es que el Partido Popular no es de fiar. Veamos estas propuestas una por una. Eh, la primera, bajar el impuesto sobre bienes inmuebles de naturaleza urbana. El Grupo Municipal Popular propone bajar dicho coeficiente en un 10%. Y dicen también que el 10% de 57.400.000 son 5.823.000. No sabemos con qué calculadora ha sacado este dato, señora Carasco. Será la electoral. Como verán ustedes, la propuesta de bajada del IBI que propone el Partido Popular no es de fiar. Y os explico por qué. Para empezar, no ha tenido en cuenta en ningún momento que cualquier tipo de variación en los ingresos, en los ingresos da igual que sea a la alza o a la baja, condiciona el presupuesto de, de gastos. ¿Qué significa esto? Una bajada de ingresos significa una bajada en servicios para la ciudadanía. ¿Por qué los del Partido Popular no son valientes a la hora de la verdad? ¿Por qué el Partido Popular eh, no lo dice a la ciudadanía cuando sale en la Plaza Mayor a explicar su plan? Porque el Partido Popular no es de fiar, el Partido Popular es el Partido de las medias verdades. Y siguen diciendo que esta medida supondría un ahorro para alrededor de 100.000 propietarios de viviendas de Castión. Señora Carrasco, si el padrón fiscal para el IBI Urbano es de 145.454, explíquelo aquí en, el, eh, en este pleno. ¿Cómo va a decidir? ¿Cuál es el criterio para aplicar esa rebaja que propone? A unos sí, a otros no, porque tampoco nos cuadra el padrón. Tampoco eh, queda claro en su propuesta oficial. Y vuelvo a decir que no, son de fiar. Una hacen cuando gobiernan y otra dicen cuando están en la oposición. Aquí os dejo la evolución del IBI en los últimos cuatro años del Partido Popular. Saquen ustedes mismos las conclusiones. Con respecto a la propuesta de bajada que propone el partido popular del impuesto de los bices, pues más de lo mismo, la foto de turno con su propuesta muy poco trabajada. Eh, la bajada del ICIo justifican la rebaja del 20% del impuesto para minimizar la caída de ingresos en las empresas del sector. señora carasco y con los otros sectores que no se empatiza con los otros sectores. además, también dice que, sir que sirva también de estímulo para establecimiento de nuevas empresas. Señora Barabás, por favor, vaya a terminar. Si hubiese leído la actual ordenanza, sabría que ya lo estamos bonificando por inicio de actividad y por creación de empleo. Señor Redondo, por creación de empleo, también. Muchísimas gracias. Gracias, señora Barabás. Para réplica, la señora Carrasco, cuando quiera, por dos minutos. Buenas tardes a todos de nuevo. Eh, señora Barabás, ha salido usted aquí a hacer de oposición de la oposición. Yo, de verdad, cuando vayan a ser ustedes bienvenidos al Gobierno van a tener que irse, cosa que nos congratulará a todos los castellonenses. Me alegra que hablen de nuestra propuesta fiscal porque ustedes no tienen. ¿Saben por qué hemos traído esta propuesta a este pleno? Porque ustedes, para ir bien con los presupuestos, capítulos de ingresos y gastos, tendrían que haber llevado su propuesta de ordenanzas fiscales al pleno de octubre. En octubre dijimos, venga, es que en verano igual no han tenido tiempo de trabajar porque han estado de vacaciones, vamos a darles un mes más de margen. Vamos a esperarnos un mes más, vamos a llevarla al pleno de noviembre, pero es que en el pleno de noviembre tampoco va su propuesta de ordenanzas fiscales, con lo cual ha tenido que ser el Partido Popular el que traiga aquí una propuesta de ordenanzas fiscales para rebajar los impuestos en 10 millones de euros a todos los castellonenses, porque el equipo de Gobierno no ha hecho el trabajo que se esperaba de él, porque si no, el 1 de enero no podrán entrar en vigor los presupuestos que queremos que entren el 1 de enero en vigor. Y Dicen que en política se puede hacer de todo menos el ridículo. Y entonces, para no hacer el ridículo, cuando uno sale a intervenir tiene que tener los datos y tiene que tenerlos contrastados. Porque usted dice que hemos presentado la propuesta para hacernos la foto, pero ¿usted sabe cuándo tuvo usted, bueno, usted no, su compañero David Donate. El número dos, ¿se acuerdan de él? Que era el número dos de la alcaldesa y el concejal de Hacienda. Sí, aquel que se fue, aquel que dimitió dando un portazo diciendo que es que había perdido la confianza en el proyecto que le había traído hasta aquí. ¿Se acuerdan de quién es ese señor? Ese señor fue el que nos convocó al Partido Popular al Grupo de Ordenanzas Fiscales. ¿Y saben cuándo nos convocó? El 21 de febrero. Señora Barabás, el 21 de febrero y nos dio cinco días, porque ustedes son así, porque yo lo valgo, cinco días nos dio el Partido Popular para presentar nuestra propuesta, cosa que hicimos. Ustedes tienen nuestra propuesta desde el 21 de febrero de este año. ¿Y sabe cuándo presentó el Partido Popular la propuesta? Si lo ha dicho usted aquí, yo no me acordaba de cuando habíamos hecho la rueda de prensa. En abril, en abril. Mire si lo hicimos para hacernos la foto, que se la dimos antes al Gobierno y la, tienen, la tenían ustedes antes que hacernos la foto. Y, bueno, le pido a la alcaldesa al mismo tiempo que ha tenido mi compañera. Sí, sí, lo digo porque, como ya la veo mirando el reloj, mmm, eh, voy a ir terminando. Voy a ir terminando. ¿Sabe por qué lo traemos? Primero, porque las familias lo necesitan. Segundo, porque ustedes, ustedes a fecha 30 de septiembre, y son datos de la intervención general, tienen sin ejecutar 111 millones de euros. Por tanto, esas son cifras reales. Son, es cuestión de voluntad política. Y con esto termino. ¿Saben qué les digo? Que no les dicen que no hoy al Partido Popular. Hoy les están diciendo que no a todas las familias que no llegan a fin de mes. Ustedes igual con la subida de sus sueldos del 50% no Ahora se enteran. Sí que vaya terminando pero, ya. porque ya se ha pasado sí. de los 5,42 de la señora. Termino. Barabas. Así que no termine ya. ya y le dicen ya, que no ya, a las familias ya, que tienen que, termine, que recurrir señora, a los abuelos señora, señora, para poderle comprar ropas hijos. Señora Carrasco, termine ya, por favor. Termine ya que se ha pasado de los 5,42 de la señora Maravas. Bueno. No, no, a mí, ¡uy, no! En absoluto, a mí no me molesta nada. A mí lo que me molesta, a mí lo que me molesta, señora Carrasco, es que pactemos unos tiempos en la Junta de Portavoces y luego los tiempos se los pasan ustedes por donde les da la gana. Eso es lo que me molesta a mí. Entonces no pactemos tiempos, o soliciten más tiempo. No hay otra. Y fíjense que siempre hago lo mismo. Cuando alguien se pasa del tiempo, siempre a todo el mundo le doy el mismo tiempo. Siempre, siempre. Y absolutamente nadie dice nada más que ustedes, de la, la alcaldesa ya está mirando el reloj, pues claro que quieren que miren, es que me toca controlar el tiempo, no sé, esa es la faena, entre otras cosas, que me toca a mí como alcaldesa y como, no, como alcaldesa, como presidenta del Pleno, controlar el tiempo y dar las palabras. Controlar el tiempo y dar las palabras. Señor Ferrer, cuando quiera usted. Pues ahí tenía. el continuo en directo del plenario ordinario corresponden al mes de... novembre a la ciutat de Castelló, rebaixa de pressupostos, seran uns punts presentats per el Partit Popular. Encara en debat deixem el plenari perquè hem de continuar amb més propostes que tenim avui per a vostès, però primer que res, pausa per a publicitat i retomem la visita del president del govern per a Rosanget. Fins ara. en directo en todos vosotros y hará Anema repasar dona pasa y esa rueda de prensa que va a tendré yo caer entre el presidente Rumanía y el presidente del gobierno español Elisa Primera hispano ucranesa. Bien, vamos a, a dar comienzo a la comparecencia de prensa. En primer lugar, eh, antes de nada me gustaría agradecer de corazón la hospitalidad de la ciudad de Castellón. Eh, a toda la comunidad eh, valenciana que nos ha recibido con esta luz y con este sol espléndido. Querido primer ministro, eh, querido Nicolai, es eh, para mí para el Gobierno de España un inmenso placer el recibirte en Castellón, a ti y a toda la delegación eh, del Gobierno que te acompaña. Ambos países teníamos muchas ganas de celebrar esta cumbre entre Rumanía y España. Hace dos décadas la declaración política de 2002... Marcó un primer hito en las relaciones bilaterales entre ambos países. Once años después, en 2013, lo que hicimos fue elevar esa relación a la categoría de estratégica y hoy celebramos la primera cumbre de muchas que vendrán en el futuro entre dos países cuyos vínculos se sustentan en bases muy sólidas. Los lazos culturales y lingüísticos latinos, la amistad de nuestros pueblos, los 141 años de relaciones diplomáticas que nos unen acreditan la fuerza de una relación aún más intensa desde el ingreso de Rumanía en la OTAN en 2004 y en la Unión Europea en el año 2007. Y en esta primera cumbre bilateral me gustaría compartir con toda la ciudadanía y también con los medios de comunicación a los cuales agradezco su presencia tres principios básicos. El primero de ellos es que nuestros países se sienten cada vez más próximos y con una relación más estrecha. Hoy en España residen, querido primer ministro, lo sabes bien, alrededor de 1.100.000 rumanos y rumanas. Esta ciudad y esta provincia de Castellón, y por eso también la escogimos, fue el principal punto de destino y de residencia para muchos de ellos y de ellas. Se trata de una comunidad muy querida y muy respetada en España no solo una comunidad formada por quienes llegaron en un primer momento, sino por segundas generaciones que viven, que contribuyen al desarrollo y a la prosperidad de España. Por eso quiero agradecer especialmente a la comunidad de rumanos y rumanas que están aquí en España su contribución a la prosperidad y a la cohesión de nuestro país. Todos ellos son ciudadanos y ciudadanas que saben... Eh, lo que es sentirse rumano y, y haber adquirido a la vez profundas raíces eh, españolas. Para estos miles de personas que son nuestros vecinos, nuestras vecinas, es eh, de gran relevancia la decisión eh, que hemos adoptado hoy de crear un grupo de trabajo para estudiar qué posibilidades hay eh, de llegar incluso a adquirir la nacionalidad española sin tener que renunciar a la nacionalidad rumana. De la misma manera, la firma de memorándums de entendimiento en materia laboral o sanitaria sale al encuentro de ese mismo impulso de afecto y de hermandad entre ambos países. Y en el ámbito del comercio también hemos venido acortando distancias, especialmente desde la entrada de Rumanía en la Unión Europea. No en vano eh, las relaciones comerciales bilaterales en el año 2021 alcanzaron los 4.200 millones de euros y por ello hemos abordado también esta mañana... Eh, bueno, la necesidad de reforzar la estabilidad, la seguridad jurídica, las empresas que se establecen en España, también aquellas que se establecen en Rumanía, que son cada vez mayores. Junto con este primer principio básico, hay uno segundo que me gustaría compartir y es el compromiso con el marco europeo eh, que compartimos. Tanto Rumanía como España compartimos una vocación europea eh, que nace también de la convicción. Reforzamos nuestra identidad propia con la identidad europea que compartimos. España es el cuarto país más poblado de la Unión Europea y Rumanía es el sexto. El peso, la influencia de ambos países es ineludible en importantes asuntos de la gente europea que hoy hemos tenido ocasión también de poder repasar eh, para constatar una gran sintonía. Asuntos que afectan y mucho al día a día de nuestros conciudadanos, como pueda ser el precio de la energía las consecuencias económicas de esta guerra de Putin en Ucrania o también la revisión de las reglas fiscales, en donde evidentemente contamos con una gran sintonía entre ambos países. Hemos resaltado, además, nuestro compromiso con una Europa sin fronteras interiores. Por eso, y dado que la Comisión Europea ha señalado en repetidas ocasiones que Rumanía cumple con los requisitos técnicos, he ratificado al Primer Ministro eh, nuestro apoyo a la incorporación de Rumanía al Espacio Schengen, que espero que se produzca lo antes posible. Y finalmente, ambos países estamos plenamente comprometidos con la seguridad del continente. Hemos abordado, pues lógicamente, la situación en Ucrania, país eh, del que Rumanía es vecino. Eh, Rumanía está ahora mismo acogiendo a más de 2 millones de refugiados ucranianos y ucranianas. Nosotros en España estamos, querido primer ministro, acogiendo a más de 150.000 ucranianos y ucranianas eh, refugiados. Uno de los centros que tenemos en esta comunidad, eh, precisamente en, en Alicante, tenemos otros tres, en Málaga, en Madrid y en Barcelona, para acoger y facilitar eh, la llegada de estos refugiados a, a nuestro país, acogerles como evidentemente se merecen y necesitan. Hemos reiterado nuestra condena eh, a las agresiones directas a la población civil por parte del ejército ruso, con los ataques que hemos visto durante estos últimos días a las infraestructuras críticas, al suministro de electricidad, ahora que se abre el invierno, eh, el agua, la calefacción, necesarias para la subsistencia del pueblo ucraniano. Y el compromiso de, de España con la seguridad europea es especialmente sensible, eh, con el flanco oriental de la OTAN y en concreto con Rumanía. Y por ello, a partir del 1 de diciembre, vamos a desplegar en Rumanía 130 efectivos y 8 aviones F-18, también un radar de vigilancia aérea, junto con los 38 efectivos para su manejo que ya se encuentran en Rumanía. Por tanto, el compromiso de España es rotundo, inequívoco, con la seguridad en el flanco este, que es la seguridad también del conjunto de la Unión Europea. Ese compromiso, y es eh, algo que hemos hablado el primer ministro y yo se extiende a otros países como es Moldavia, país vecino de Ucrania y de Rumanía, que visité precisamente el pasado mes de junio y sobre el que hemos conversado en profundidad apostando por el apoyo de Moldavia que ingrese en la Unión Europea. Y por último, permítame que subraye la importancia de hacer frente a la escasez alimentaria, a los fertilizantes, provocada por la guerra. El apoyo de ambos países al programa de corredores solidarios de la Comisión Europea ha sido, creo que, decisivo. Ambos celebramos la prórroga del Acuerdo de Estambul sobre salida del grano proveniente de Ucrania hacia el Mar Negro, que ha permitido ya el tránsito de más de 10 millones de toneladas y, por tanto, de amortiguar o, vamos a decir, atemperar la grave crisis alimentaria que esta guerra está trayendo a determinadas zonas del mundo. En definitiva, querido Primer Ministro, creo que hemos celebrado una cumbre con mucho contenido. De ella salimos más convencidos aún de cuidar todo lo que nos une a nuestros dos países, a pesar de la distancia geográfica que, que no es tal si pensamos en los vínculos humanos, culturales y afectivos que nos unen. Y espero, eh, Primer Ministro, también a los miembros eh, del Gobierno romano que sigamos trabajando en todos estos aspectos en posteriores eh, cumbres bilaterales, al menos igual de fructíferas que esta primera aquí en la ciudad de Castellón, para estar a la altura del afecto y los muchos puentes cotidianos entre nuestras sociedades civiles. Nada más y muchas gracias. Señor presidente del Gobierno del Reino de España, querido Pedro, señoras y señores ministros, distinguidos representantes de la autoridad local de Castellón, eh, estimados ciudadanos eh, de esta localidad, de Castellón de la Plana, les agradezco el recibimiento caluroso extendido a nosotros y por el hecho de haber organizado este encuentro tan importante para ambos uh, países, eh, ya que hemos conseguido organizar este esta cumbre entre el gobierno de España y Rumanía. Eh, no es más que una prueba del de fortalecimiento de nuestras relaciones históricas, no solo de tipo diplomático político, sino de índole diplomática cultural. El señor presidente ya ha mencionado el número alto de rumanos que viven, estudian y trabajan eh, y contribuyen a la evolución de España. Por lo tanto, yo no puedo sino agradecer. Aquí um, la, el modo que han tenido ustedes de integrar a esta población en la sociedad española. También quiero agradecer el hecho de que esta cumbre no ha sido una actividad formal. Estamos ya pasando a, uh, al nivel de las realizaciones prácticas, en terreno práctico. Hemos adoptado esta declaración común, hemos firmado siete memorándums y eso es la prueba de que tenemos un entendimiento claro de lo, aquello que tenemos que hacer conjuntamente para poder desarrollar nuestras relaciones bilaterales. Prácticamente, eh, tal y como eh, hemos conversado, la actividad de hoy es el prefacio, es el preámbulo de la celebración de 10 años de partenariado estratégico, de alianza estratégica, que eh, vamos a celebrar el año que viene, 2023. Y es una efeméride muy importante. Quiero subrayar desde el principio el hecho de que, tal y como el... Presidente ha subrayado: Hoy ha tenido lugar un entendimiento sobre un uh, grupo de trabajo que se está formando, un grupo que va a entrar en negociaciones con respecto a um, construir un marco legal para poder conceder la doble ciudadanía para aquellos ciudadanos rumanos que deseen adquirir la nacionalidad española y conservar la suya. Esta es, uh, esto es un testimonio claro de cómo el gobierno de españa, los ciudadanos españoles, eh, valoran la relación con el estado rumano y valoran y aprecian a sus uh, con ciudadanos, a los rumanos que viven en españa. Eh, por otra parte, me gustaría agradecer esta decisión que eh, ustedes han tomado de fortalecer la presencia de las Fuerzas Armadas Españolas en el flanco este. Es una decisión que representa el resultado de la cumbre de la OTAN eh, que tuvo lugar en Madrid. Es también la consecuencia de uh, la puesta en práctica de un nuevo concepto estratégico OTAN. Estamos hablando de la presencia de un uh, radar en el flanco este y también acompañado del personal especializado que um, asegura la operatividad de este equipamiento. Pero hay que también consignar el hecho de que dentro de poco habrá ocho aviones de lucha en territorio rumano, en el espacio aéreo rumano, y esto no es más que una contribución sólida al mantenimiento de las medidas de seguridad y al fortalecimiento de las medidas de defensa. Y quiero subrayar el hecho de que Rumanía sostiene esta visión. Eh, a través de la cual la OTAN se ocupa de uh, asegurar las medidas de defensa y de y, uh, en, un, en un acercamiento que nos gusta llamar de 360 grados. Uh, también las medidas disu disuasorias, uh, entre otras medidas que tomamos los aliados. Uh, quiero también agradecer Um, y también quiero um, asegurar al señor presidente de nuestro apoyo para eh, la futura etapa en la que um, España va a tener la presidencia del Consejo uh, de la uh, Unión Europea, que es un poco pues, la brújula uh, de nuestro camino europeo en común, y asegurarle de nuestro de nuestra ayuda, de, de aquello que podamos aportar, de nuestra experiencia um, al encabezando. Um, esta esta institución es igualmente importante subrayar el hecho de que se han firmado uh, estos uh, memorándums como resultado de las uh, de los diálogos y las negociaciones que se han mantenido en reuniones bilaterales cada uno uh, de los ministros junto con sus uh, homólogos han uh, estudiado han analizado y uh, también vamos a tener sesiones de uh, seguimiento. Hemos invitado a la señora ministra de Defensa, al señor ministro de uh, Asuntos del Interior. Uh, queremos también um, organizar una visita de nuestro ministro de Digitalización uh, a España. Uh, por lo tanto, va a haber uh, mucha más actividad, va a haber muchos más encuentros. Queremos concretar a determinados asuntos en el Ministerio de Trabajo. La señora vicepresidenta uh, y ministra del, del Trabajo um, nos ha compartido, hemos podido aprender, hemos podido ver las buenas prácticas que está desarrollando España. Eh, también en, en lo que se refiere a la sanidad, en el Ministerio de. Eh, de salud hemos visto el modelo de sanidad que España uh, desarrolla y de donde tenemos mucho que aprender hemos hablado sobre aspectos um, relacionados con la seguridad en la zona del Mar Negro sobre el efecto uh, de la invasión ilegal y no provocada uh, de la invasión uh, en Ucrania Hemos hablado sobre la necesidad del apoyo uh, que necesita la República Moldova y quiero agradecerles uh, la manera en la cual tanto usted como el gobierno que, que encabeza se han implicado en la tercera plataforma que se organizó hace unos días en París. Esa es una señal de solidaridad y de unidad dentro de la Unión Europea. Es una señal de disponibilidad. Uh, para seguir apoyando uh, al gobierno de Ucrania, al pueblo de Ucrania e igualmente uh, al pueblo de Moldavia. Al gobierno de Moldavia nos necesitan y necesitan saber que estamos a su lado para poder hacer frente a los efectos y a las consecuencias de esta uh, invasión que, como digo, uh, considero ilegal y no provocada. Hemos hablado también uh, sobre cuestiones um, derivadas de la crisis energética, uh, este problema que son los precios de la energía eléctrica, del gas, uh, estamos de acuerdo en que haya que hacer una separación entre el precio del gas y el precio de la electricidad. Tenemos que encontrar una solución de tal manera que en el seno de la Unión Europea uh, podamos asegurar el equilibrio de la, del mercado energético dentro de la Unión. Uh, por lo tanto, utilizamos y, y utilizaremos el modelo ibérico que nos inspiró en aquel momento o uh, en aquellos momentos en los que uh, debemos tomar uh, decisiones que tengan que ver con la energía, con, con el gas, tenemos que buscar soluciones que nos ayuden a proteger a nuestra población y que nos aseguren la continuidad en nuestras economías. Uh, necesitamos esas decisiones uh, porque tal y como nos muestra la dinámica de la situación y la evolución uh, de las... Del, del contexto necesitamos medidas ajustadas um, concretas creo que el diálogo um, y la cooperación puede traer pueden traer estas soluciones uh, dado um, pues todo lo que se ha tratado todos los con, compromisos que se han hecho hoy aquí um, y lanzo la invitación señor presidente de que um, el próximo la próxima cumbre se celebre en bucarest porque no uh, o no necesariamente, también hay otras localidades en Rumanía donde se puedan organizar encuentros uh, si nos permite utilizar este modelo suyo. Y eh, estamos convencidos, lo deseamos, deseamos poder contar con su presencia el año que viene uh, y um, organizar una actividad similar a la de hoy en Rumanía. Muchísimas gracias y espero con uh, mucha ilusión que nos volvamos a ver. Eh, quiero también añadir que uh, en Bucarest la semana que viene tiene lugar la reunión de los uh, ministros de exteriores de la OTAN, uh, de los países de la OTAN. Y eh, creo que es una actividad eh, muy importante. Eh, creo que los dos ministros de Exteriores hoy han estado firmando muchos memorándums, han, sido, eh, muy tra han trabajado mucho, eh, han sido muy hacendosos. Así que la semana que viene van a seguir trabajando en Bucarest. Eh, y creo que se trata de un momento muy importante, un momento en el que aquello que se estableció en Madrid... Uh, se va a concretar en soluciones claras uh, al nivel diplomático, al nivel diplomático bilateral. Muchísimas gracias primer ministro, y estamos a disposición de los medios de comunicación en primer lugar, va a comenzar la, por parte rumana, Alexandra Alesandrescu, de Realitatea TV. Uh, en lugar, Buenos días, soy Alexandra Alexandrescu uh, de la televisión Realidad Plus. Uh, en primer lugar, quiero dirigir una pregunta al primer ministro de España, al um, presidente del gobierno. Um, sí, uh, dentro de poco será usted el presidente de los uh, socialistas europeos. Eh, mi pregunta es si va a sostener la adhesión de Rumanía al espacio Schengen, también ante los estados que no son tan deseosos como Holanda, Suecia o Austria. Y al uh, señor primer ministro Nicolás Chuker, Uh, me gustaría preguntarle si en el contexto de los representantes de Austria debemos preocuparnos, si hay motivos de preocupación. En mi intervención uh, habrán, se habrán dado cuenta de que no, eh, no me he referido al uh, tema Schengen. ¿Por qué no? porque lo hemos uh, hablado muy claramente, el señor presidente lo ha mencionado ya, hay un apoyo todo lo concreto que pueda ser, uh, um, al máximo nivel de concretez, uh, para que Rumanía sea miembro del espacio Schengen. Uh, tengo que decir que hemos cumplido hace mucho tiempo y seguimos cumpliendo los, las condiciones, los condicionantes, los requisitos para el espacio Schengen, para el acervo comunitario. Esto ha sido confirmado por la Comisión Técnica uh, durante la evaluación que se ha producido y se ha concluido el mes pasado en nuestro país. Y uh, de esta manera también. Quiero uh, contestar de manera directa a la pregunta. Um, ha habido varios, um, varias dificultades, varios problemas relacionados con la aprobación para el acceso de nuestro país al espacio Schengen. Hemos presentado desde el principio pues, nuestra postura de apertura para el diálogo uh, y nuestra disponibilidad. Uh, para eh, con los que tienen dudas eh, puedan recibir las eh, aclaraciones, cuántas, eh, cuánta información necesitaran. Eh, por tanto, eh, para que se vea que no se trata de una solicitud, eh, de una petición que nosotros hacemos sin una base técnica, eh, sino que se trata de una solicitud para que se considere este acceso como un acceso merecido. Debo decir que Rumanía es el país que asegura la segunda, la segunda frontera más larga terrestre en Europa porque tiene la más larga frontera terrestre con Ucrania. Y desde que ha empezado esta guerra, aparte de las demás medidas y a, aparte de las demás acciones uh, que hemos hecho, hemos demostrado que podemos uh, defender eh, la frontera externa uh, de la Unión Europea. Podemos gestionar... 2.800.000 uh, refugiados de Ucrania. Ucrania. Hemos asegurado su tránsito, hemos uh, eh, negociado con otros países dentro del espacio Schengen, nos hemos coordinado con ellos, nos hemos coordinado con las organizaciones internacionales um, para poder asegurar uh, el apoyo necesario a los ciudadanos ucranianos. Uh, las instituciones uh, rumanas que se responsabilizan de la protección de la frontera Schengen, uh, desarrollan su actividad tanto dentro del territorio del país como en otras misiones específicas uh, dentro del organismo uh, Frontex. Por lo tanto, nuestra contribución es amplia y seguirá siendo amplia uh, en uh, este objetivo de protección del espacio Schengen. España ha sido un aliado tradicional de Rumanía en esta causa, lo ha dicho antes el primer ministro, eh, no hay razones técnicas, al contrario, la propia comisión eh, dice que Rumanía ha hecho los esfuerzos para cumplir con todos los requisitos técnicos y, por tanto, el Gobierno de España y el conjunto de la sociedad española está a favor de que Rumanía eh, entre y pertenezca al espacio Schengen. Rosabel Tavera, de la Agencia EFE. Sí. Hola. Eh, Presidente, yo quería preguntarle por el encuentro que ha mantenido con representantes de la patronal Azur Ejera Aster y cómo se van a sustanciar esas, medidas, esas nuevas medidas que les ha comunicado a un sector especialmente afectado por el, por el precio del gas, por lo que también quería preguntarle por ese tope del gas que, que propone la Comisión Europea. Y al hilo del debut de la selección española en el Mundial del Qatar, me gustaría saber si le gustaría a usted que, que el capitán llevara ese brazalete de apoyo al colectivo LGTBI. Gracias. Bueno, muchas gracias. Son, son tres preguntas. Gracias por, sus, eh, por las mismas. En relación con la primera... Eh, lo que quiero trasladarles eh, al conjunto de, de la industria de la cerámica en, en, en Castellón y, por supuesto, también en el conjunto del país, a la industria, es que somos perfectamente conscientes de la situación que están atravesando y de la enorme incertidumbre que están sufriendo tanto ellos como sus familias y, por supuesto, los trabajadores y trabajadoras. Creo que a lo largo de estos eh, más de tres años de legislatura, sobre todo desde el inicio de la guerra, el Gobierno de España ha mantenido un intercambio y un diálogo fluido con el sector de la cerámica, la propia ministra de Industria, Comercio y Turismo así así lo ha hecho. Ese diálogo ha sido fluido, como decía antes, ha sido constante con el sector y hemos apoyado a la industria de la cerámica y es lo que vamos a seguir haciendo. Y cuando digo hemos es que hemos ya hecho eh, muchas cosas, no solamente de palabras, sino con hechos. Ahí están, por ejemplo, las rebajas a los impuestos del gas, de la electricidad del 21 al 5 Hemos concedido ayudas por valor eh, de 375 millones de euros a las industrias gas intensivas. Hemos incluido las instalaciones de cogeneración dentro de la solución ibérica. Y agradezco y mucho, por cierto, eh, en fin, el reconocimiento que hace el primer ministro rumano a la solución ibérica. Ah, ahí lo dejo. En todo caso, lo que sí quiero anunciar hoy aquí, en Castellón de la Plana, es que el Gobierno, por supuesto, va a aprobar nuevas medidas de apoyo a la industria de la cerámica para proteger una industria que es clave en la provincia de Castellón y también en el conjunto del país. Se lo dije a ellos esta mañana, pueden seguir contando con el Gobierno de España, que les vamos a seguir protegiendo también ante los efectos económicos y energéticos de esta guerra de Putin en Ucrania. Me lo han escuchado en muchas ocasiones decir, tal y como hicimos con la pandemia, ahora también con la guerra de Putin en Ucrania, vamos a poner todos los recursos del Estado para defender a nuestras familias, a nuestras empresas y a nuestras industrias. En relación con el tope del gas, de la propuesta que ha planteado la Comisión Europea, pues claramente insuficiente. Claramente insuficiente. No vamos por el buen camino si esa es la opción. Y desde luego España considera que eh, esta propuesta de tope de gas puede tener hasta incluso efectos perversos, no de reducción, sino incluso de aumento del precio. Y por tanto creo que en fin todo el esfuerzo, toda la voluntad política eh, es poca para que el próximo Consejo del 14 y 15 de diciembre en Bruselas, eh, los Estados miembros, podamos acordar una propuesta que realmente obedezca al desafío y la dimensión. Que se están enfrentando industrias, empresas y hogares en nuestro continente. Y es un alza de los precios absolutamente disparado y disparatado. Y por tanto, eh, lo que pedimos, no pedimos, exigimos a la Comisión Europea es compromiso. Compromiso europeo para con los ciudadanos, para con nuestras industrias, para con nuestras empresas y ambición. Una ambición que desde luego en esta propuesta no se está viendo. En fin. No quiero tampoco ser más explícito, pero convendrán que después de... Vaya, le comentaba al primer ministro que nosotros empezamos a hablar del tope del gas, de la intervención al mercado energético allá por el mes de septiembre de 2021. Es que estamos en noviembre de 2022. Es que necesitamos actuar ya. No podemos permitirnos un día más. Vamos con retraso, con enorme retraso. Y desde luego el Gobierno de España va a ser contundente y rotundo en la defensa de lo que es algo de sentido común. Y es que tenemos instrumentos de sobra para poder defender a nuestros hogares, a nuestras industrias y a nuestras empresas. Lo que necesitamos es voluntad política. Y esa voluntad política es la que desde luego nosotros vamos a manifestar nuevamente en el Consejo Europeo y la que le pedimos también a la Comisión Europea. En relación con la, la última de las cuestiones, decirle varias cosas. La primera, yo creo que España, en fin, eh, está fuera de toda duda el, eh, el compromiso que tenemos eh, con la defensa, la promoción, el reconocimiento de los eh, derechos y las libertades del colectivo LGTBI y también de los derechos eh, laborales de todos los trabajadores y trabajadoras. En segundo lugar, creo que no hay mejor delegación que pueda representar a España en un evento deportivo o de cualquier otro símbolo y significado que nuestro jefe del Estado. Y, en tercer lugar, a ver si tenemos un poco de suerte y nos estrenamos con una victoria. com bon cada dia, per a despedir-nos de tots vostès, es deixem en Jordi Pallà i la previsió meteorològica, quan ara mateix tenim a la ciutat de Castelló 20,3 graus. Esperem i estem molt atents a la previsió que ens dona el nostre company. Fins demà. Siguem feliços. Litoturia patrocina Lorache. Per fi, hem començat el dia amb el vent quasi encalmat. No ha deixat de bufar del tot. Avui encara deixarà sentir el ponent, el mestral, especialment en zones del nord i de l'interior. De matí bufat per tot arreu, ja més fluixet. A partir de migdia, fins i tot podran entrar les brises en punts en de la costa. Ha encalmat el vent, apenes hem tingut núvols i això ha repercutit directament en les temperatures mínimes que han quedat més baixes, sobretot al nord i per l'interior, perquè encara en punts de la costa de la meitat sud de la comunitat, les temperatures s'han mantingut molt suaus, entre els 15 i els 17 graus, des de València passant per Cullera, per Sueca, per Gandia, per Oliva, per Denia, més cap al sud, per Altea, Finestrato o Benidorm, també la zona de Santa Pola, Torrevieja, temperatures de 15-16 graus. A les comarques més centrals i en punts del litoral de Castelló, temperatures de 10, 11, 12 o 13 graus. I les temperatures més baixes ha registrat al nord de la comunitat amb aquests 3 graus de Sorita o del Forcai, 4 graus ha sigut la temperatura mínima de Demus, i la resta de zones de l'interior, temperatures entre 6 i 9 graus. Ambient més fresquet. Pensem que de cara als pròxims dies continuaran baixant les temperatures i ha situat-se valors més propis per l'època. Estem acabant el mes de novembre. Núvols íntimament, hem començat amb pocs núvols al cel, esta vesprada seran més abundants, més compactes, i no descartem algun ruixet de caràcter dèbil a les zones de més al nord i de l'interior. de moment veiem com eixa franja de núvols entra pel ponent de la península, on el cel està gris, ennubolat, ja ha plogut al llarg del matí, i tot i que arribarà molt desfeta, amb molt poca activitat a la comunitat valenciana, podem esperar algun pujimet, algun ruixet de caràcter dèbil, esta vesprada, les zones de més al nord i en punts de l'interior veiem el canal visible, aquestes pinceletes de núvols alts que entraven per l'interior, els núvols més compactes, el cel tancat, al centre i al nord-oest de la península. Així, ah, sí, l'única cosa que porta eixe vent de component oest amb la barreja de núvols alts és el color que estem tenint tant a l'albada com al cap vespre, a la posta de sol. Fins i tot els núvols roxos acaben tenyint l'aigua de la mar. Aquestes imatges són d'ahir, de València, de Júlia de Matías, però les posem perquè han semblat molt espectaculars. Veiem com la mar està del color del cel. Acaben fonent-se els dos. Imatges d'este matí, de Sueca, amb la mateixa temperatura que València, 17 graus. Un dia de calma, un dia d'estabilitat amb vents molt fluixets de ponent. I al coll, la temperatura continua marcant valors alts de 11 graus. Avui també baixaran les temperatures màximes i tot i que està desplada, esperem presència de núvols mitjans i alts, en principi no cal esperar precipitacions perquè està vesprada, després d'un matí amb alguns núvols alts a les crones del nord i de l'interior, un matí que ha sigut assolellat i més fresquet, està vesprada. Entrarà una franxeta de núvols més compacta per la zona de racó de Demús per a plena Requena i anirà dirigint-se cap a la meitat nord de la comunitat, on al llarg de la vesprada o a poqueta nit podria entendre algun pluixemet ruixat de caràcter dèbil, 1, 2, 3 litres per metre quadrat com a molt amb baixades mínimes i també baixaran les temperatures màximes a migdia, el vent quedarà quasi encalmat a bufar de ponent de matí i es reforçarà de cara a la nit i matinada, quan s'acaba de creuar eixa frangeta de núvols. Per tant, avui, a última hora del dia, torna a bufar el vent de Ponent, de Mestral, ens anuncia que demà també ho farà, però no tan fort com ha bufat els últims dies i les últimes setmanes. Fem una breu pausa i de seguida tornem a les previsions. un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Tu viaje a los bellos paisajes del corazón de África está muy cerca. En Biopark, disfruta de un paseo al aire libre para contemplar animales salvajes como si estuvieran en su hábitat. Vive una aventura segura en uno de los mejores parques de animales del mundo. En Biopark Valencia, tu viaje a la naturaleza salvaje. Hoy en el día. Ambens fruisos de ponen. Resaboren, el forben en los últimos días. avui tornarà a deixar-se sentir a última hora. Però a primera de matí estava molt fluixet, tot encalmat en, en algunes zones. Veiem imatges de sueca. Temperatura mínima, suau, 7 graus, de les més altes d'avui a la comunitat valenciana. I també imatges d'eixer encara roxenc a primera de matí amb presència de núvols alts, un dia molt tranquil a Xàbia, això sí, amb temperatura una miqueta més baixa, al voltant dels 14 graus a i dorm, amb 16 graus de mínima, el dia també començava amb pincellades de núvols alts i cert color al cel. I a cosentaina, la mínima ha sigut de 12 graus. També hem començat el dia amb alternança de núvols i clars. Després, el sol s'ha deixat bona bueno, una miqueta més i de nou de vesprada tindrem el cel cobert o parcialment cobert, però simplement de núvols mitjansies. I és que veiem com demà tenim una situació meteorològica marcada de nou per aquests vents del nord-oest. Atenció, ahir la cueta d'eixe front que s'agrada pràcticament des de la zona central del Mediterrani que pot passejar-se allà cada migdia pel litoral de la comunitat valenciana, deixant el cel més ennubolat i fins i tot algun ruixat. Però apenes es tocarà de refilada i fins i tot al nord bufarà el vent de mestral. Girarà una miqueta tramuntana o a al centre i al sud de la comunitat valenciana que és on és quedarà més ennubulat. I les temperatures amb tendència a baixar els colors són més clareig. El vent de mestral que entrarà pel nord es de sentir amb ratxes moderades accentuant la sensació de fred. Per tant, anem a una ratxa una miqueta més variable. Mestral al nord, gregal, sobretot al centre i cap al sud, on a partir de migdia el cel quedarà ennubulat i fritot, cal esperar que ploga tot i que siga dèbilment, i això comportarà també un descens de les temperatures màximes. Demà, en punts de la costa, com a molt, arribarem als 21-22 graus de vesprada, encara que quedaran núvols en punts de litoral, però acabarà imposant-se el vent de mestral, que agranarà la devolucitat i la farà córrer cap a la mar. Com es presenta el cap de setmana? En principi, estable, amb sol, però fresquet. Quedarà una massa d'aire una miqueta més fresqueta damunt la comunitat valenciana. El vent quedarà fluix, encalmat i això sempre afavoreix que baixin les temperatures. Pot ser dissabte comencem el cap de setmana amb vents de mestral. A partir de migdia escamparà, encalmarà i bufarà el vent d'oreig en mareig. Sembla que diumenge el dia serà solellat amb apenes alguns intervals de núvols i temperatures més altes, dos tres hores més altes que dissabte. Però atenció, sembla que dius comencem la setmana de nou havent de suportar el vent de mestral, es reforçarà, ho farà fort al nord de la comunitat valenciana, on el cel estarà més ennubolat i no descartem ruixats, que fins i tot podien ser moderades, a les zones de més al nord de Castelló. Al centre sud de castelló nord de València hi haurà núvols, però les precipitacions de registrar-se seran de caràcter dèbil.